Secció Filològica i delegat de la secció Lleida. Forma part de la Comissió de Toponímia del Govern d'Andorra i del Consell Social de la Llengua Catalana. Ha estudiat la dialectologia del català a l'Aragó, el Pallarès i el Ribagorçà, i el català occidental en els registres formals. Fa traducció literària de l'aragonès modern i és professor d'occità aranès a l'Institut de Llengües de la Universitat de Lleida. Dirigeix també l'àrea de lingüística del Centre d'Estudis Ribagorçans i pertany a la iniciativa cultural de la Franja. Entre alguns llibres que us poden sonar hi ha el del Ribagorçà a l'Alta Llitera, els parlars de la vall de Sosa de Peralta i també el català d'Àneu. Davant, doncs, Ramon. Molt bé, bona tarda. Heu el conte d'Andersen. Hi ha qui diu que té connotacions autobiogràfiques, per això us hi he posat la foto que serveix per aclarir una mica el perquè. I aleshores és la història de l'aneguet que és rebutjat pels altres aneguets perquè és lleig. És lleig bàsicament perquè és diferent. Bé, sempre ha estat l'aneguet lleig, el català nord-occidental. No sembla que hagi estat així sempre. Ens podíem remuntar, això, en Ferrando ho corroborarà a les regles d'esquivar mots grossers quan recomana doncs, de no fer la boca al neutre i tal, però sobretot el text que més m'interessa per situar temporalment això és el conegut text de Milà, del qual... de los trovadores en Espanya, del qual sempre se'n parla per justificar la divisió entre català oriental i català occidental. Però a mi el que m'interessa especialment no és la part descriptiva, sinó la part valorativa que fa. És a dir, parlant del català occidental, diu que se pronuncia con más limpieza i en general com se escribe. Mentre que el català oriental, en el català oriental se altera la pronunciació i les vocales són menys límpies, és a dir, més sucies. Aleshores, això evidentment representa una visió del català occidental com d'alguna manera la norma i doncs, feliçment això no sembla que sigui una apreciació meua, sinó que l'Albert Rossic, en el treball que hi ha, en els treballs, a la sèrie de treballs que ja coneixereu, a partir doncs, de l'estudi d'aquella gravació de Verdaguer, aquella primera gravació amb fonògraf en un disc de cera, doncs ha demostrat que Verdaguer recitava més o menys amb la fonètica occidental, que és la que es devia considerar en aquell moment com la pronúncia culta del català. Disculpes, perquè després he vist que havia posat la fotografia de Verdaguer del bitllet de 500 pessetes, quan en 1898 doncs, ja devia ser força més gran. Bé, el cas és que actualment no és així. Al llarg del segle XX aquesta situació s'inverteix i, home, potser tenim una primera notícia, que les coses han canviat ja a començaments del segle XX, a la sortida, a l'eixida filològica d'Alcover pel Pirineu, quan, ja parlant de la Seu d'Urgell, diu «Mos trobam amb lo mateix que les altres bandes. La influència del parlar de Barcelona damunt la gent instruïda i correguda, damunt la gent instruïda i correguda. Aquesta influència fa desaparèixer o recular en els llogarets arraconats les especialitats de llenguatge característiques d'aquesta regió. Sobre Andorra diu, resulta molt consemblant al de la Seu, el parlar, però sense tantes d'invasions del dialecte barceloní. Avui en dia se'n faria creus de com és justament potser a la inversa. I quan parla de Tremp, diu, com Tremp és la capital de la conca del seu nom i de totes aquelles muntanyes i està més en contacte amb Lleida i amb Barcelona, si nota tot d'una poderosa invasió del dialecte barceloní,
que es manifesta preferentment en les persones de certa cultura i corregudes. No sé pas què són les persones corregudes, però en tot cas el que m'interessa és no solament que parli d'aquesta influència del barceloní sobre el trampolí, sinó que diu que són les persones que estan en contacte amb Barcelona i també amb Lleida. La qual cosa podia donar a entendre que a Lleida també ja s'hi estava donant aquesta influència. Bé, les causes de tot això són diverses. La ciutat de Lleida, com a centre de tot el territori de Ponent, a partir sobretot del 16, pateix un procés d'agrarització. Lleida no era una ciutat específicament agrària, era una ciutat, podríem dir que fins al segle XV, preindustrial, manufacturera, hi havia molt comerç amb Occitània, sobretot, arribaven moltes pells del Pirineu. Podeu visitar, si voleu, les adoberies de Lleida, que és realment un indret molt interessant i molt aclaridor per interpretar com la ciutat era una ciutat relativament industrialitzada. El que passa és que, sobretot, a partir del 18 es produeix aquest procés d'agrarització. Un procés d'agrarització que està força en consonància amb les polítiques centralistes portades pels Borbons. El pas d'una estructura de comunicacions de malla a una estructura d'estrella amb centres i perifèries, que organitza tot el territori a partir de centres i perifèries, és una de les causes de la periferització de Lleida dins del conjunt dels Països Catalans i de la Corona d'Aragó en general. Després, Lleida, com a porta d'entrada a Catalunya, és destruïda sistemàticament, feta literalment farina cada X temps. D'altra banda, doncs, hi haurà una primera industrialització a Catalunya que es fa bàsicament amb la indústria hidràulica, a les conques fluvials, i després la segona industrialització que portaran els vapors i que farà que la població es vagi concentrant a les àrees de la costa, i especialment a Barcelona i voltants. En fi, què us he d'explicar? L'enderroc de les muralles i tot això, i la gran creixença de Barcelona en la segona meitat del segle XX, amb població que ve sobretot de la resta de Catalunya i molt especialment de les terres de Ponent. D'altra banda, la ciutat de Lleida es va convertint a partir de l'estructura provincial en això, en provinciana. És una plaça forta militar, de fet ho ha estat fins als anys 80, amb una població bàsicament castellana sobrevinguda de militars, carrabiners, etc. I amb una sèrie de funcionariat sempre amb expectativa de poder marxar cap a Saragossa. Encara un factor més ha estat el paper poc dinamitzador de la cultura que ha tingut a Lleida l'Església. Heu de pensar que la diòcesi de Lleida, la tradicional, la que va durar fins als anys 90 del segle passat, tenia pràcticament 2/3 del seu territori a l'Aragó. Molts dels capellans eren aragonesos i, a més, doncs, sempre ha tingut una col·lecció de bisbes ultramontans que han arribat fins als nostres dies. El noucentisme crea un model de país que exclou les terres de Lleida i les terres de l'Ebre. Hi ha una identificació simbòlica amb una part de Catalunya, allò que alguns han definit com la Catalunya d'arrel germànica, davant d'una Catalunya més criolla, amb més elements aràbics, etc., que no ha donat la talla com a model.
Això ha provocat les Terres de Lleida especialment. Jo crec que aquí amb una certa diferència amb les Terres de l'Ebre. Les Terres de Lleida sempre han estat extraordinàriament catalanistes, amb un sentiment d'identitat, segurament pel fet de tenir veïnatge amb l'Aragó, ha tingut sempre un sentiment català molt pregon, i aleshores, dins d'aquest sentiment, davant d'un model de catalanitat diferent, no han acabat d'encaixar o no s'hi han vist encaixades. Bé, i encara hi hauríem d'afegir a les àrees extremes el fet de la diferència respecte als models més generals de llengua. Bé, això provoca doncs que Lleida, de ser una mica al centre de la corona d'Aragó, on se feien en època medieval, on se feien les corts de la corona, passi a ser totalment subsidiària de Barcelona i en menor grau de Saragossa. I això provoca també, crec, i al meu entendre, l'actitud de Fabra. Fabra potser té una idea basada, com m'ha dit algú en un primer moment, en el català central, però sempre contemple com a interlocutors el valencià i el balear, o potser més que el balear, el mallorquí. I en canvi té ben poques referències al català nord-occidental. Espero amb candeletes que disposem aviat dels índexs de les obres completes per poder fer un estudi més aprofundit sobre el tema, però les referències al català nord-occidental no abunden en general en l'obra de Fabra. Quin coneixement tenia Fabra del territori? Tenim notícia de les seues excursions al Pallars, sobretot al Pallars Sobirà. Aquí les fotografies corresponen a Marimanya en un cas i en l'altre a Espot. Són tretes de l'obra completa. Però jo crec que l'actitud de Fabra com a excursionista és una actitud molt diferent a la dels altres grans excursionistes de la filologia catalana que han estat Alcover i Coromines. Alcover no s'interessa gens pel territori, de fet, si hagués pogut aplanar els Pirineus hauria estat feliç, però s'interessa per les persones i sobretot per la llengua que parlen les persones. Per les persones, només les que li cauen simpàtiques. En el cas de Coromines, s'interessa pel territori perquè el territori té noms i s'interessa per les persones perquè les persones parlen. Totes. Crec que Coromines no va arribar a saber mai que hi havia persones simpàtiques i persones antipàtiques, persones que parlaven. Però sí que té un interès real pel territori. Jo crec, tinc la impressió, i això també demanaria un estudi més aprofundit, que Fabra és una mica com aquells excursionistes que encara hi ha, que surten generalment de l'àrea de la capital del país i que arriben al territori i són capaços fins i tot de posar noms nous a les muntanyes perquè desconeixen els noms que realment hi ha. És a dir, tenen un interès exclusivament esportiu pel territori. I crec que en bona part l'interès de Fabra era un interès sobre, no dic que ara estic potser fent una mica paròdia, Vull dir, voldria que entenguéssiu també que faig una mica, més que de paròdia, de caricatura. Però crec que una mica el seu interès era sobretot esportiu i no tenia afegit un interès excessiu pels territoris que visitava, és a dir, per les valls, sinó que allò que li interessaven eren les muntanyes. Una primera relació intensa de Fabra amb Lleida, els Jocs Florals de 1915. Va ser el president del consistori i té un discurs, està publicat, surt també a les obres completes, en el qual no hi ha ni la més mínima referència a Lleida. És a dir, arriba aquest discurs el podia haver fet a Reus o a Tegucigalpa, exactament igual.
parla de les relacions entre gramàtica i literatura, és molt interessant, però no hi ha cap, absolutament cap referència cap al territori. Tanmateix, el fet que l'haguessin convidat, suposo que ja és prou important, estem parlant de l'any 15, per veure que ja hi havia un moviment, o sigui, ja era un punt de referència. De fet, ja hi havia, no sé exactament quan va començar, però suposo que cap al 15 devia ser un concurs de lectura i escriptura catalanes que seguia les normes ja de l'institut. Igualment, tenim, i ho conec gràcies al senador Varela, la carta que va enviar a Felip Soler i Oliver, donant-li una sèrie de consells, quan estava a punt Soler i Oliver era un pròcer de Lleida, que era director de l'Escola Normal i volia fer una ortografia, i aleshores li va donar una sèrie de consells. En cap moment es menta cap qüestió relacionada amb Lleida o amb el català occidental. Però el fet que sortís l'any 22 l'ortografia catalana seguint les normes de l'Institut d'Estudis Catalans de Felip Soler i Oliver, crec que implica, sobretot tenint en compte que aquest Felip Soler, com he dit, era director de l'Escola Normal. O sigui, ja ens dona una pista que l'acceptació de la norma Fabriana havia estat força, força important. L'any 22, Fabra torna a Lleida per supervisar els exàmens de gramàtica de l'Associació Protectora. Però també sembla que és una, no hi ha gaire documentació d'aquesta anada, devia ser una cosa molt, molt breu. L'any 26, la nova revista Vida Lleidatana li fa una consulta sobre si Lleida s'ha d'escriure amb i llatina o amb i grega. La veritat és que és una resposta molt tèbia, no us la llegiré ara, però fuig una mica d'estudi. Diu, això ja ho decidireu vosaltres, i no s'hi compromet gaire, però tampoc aquí hi ha cap referència a la llengua de Lleida o al català occidental. El mateix 26 hi ha un fet força estrany, que és que alguns autors parlen d'uns jocs florals fets a Lleida presidits per Pompeu Fabra, dels quals hi ha notícia a Vida Lleidatana, però es limiten a reproduir el discurs del 15. L'única diferència, no sé si aquí queda tallada, no, aquí en aquesta pantalla sí, en aquesta no, allà on diu discurs del president del consistori en Pompeu Fabra, l'any 15 deia Don Pompeu Fabra. Però és fil per randa el mateix discurs. Entenc que l'any 26 no es van celebrar els Jocs Florals i aleshores no sé si van fer alguna mena d'acte privat, però dubto que Fabra anés a Lleida l'any 26. I un fet força curiós, i aniré acabant, a Vida Lleidatana mateix se dona notícia d'una ressenya que els ha fet Pla i Muntanya, que era una revista de Balaguer, on diu, a Pla i Muntanya, i en referència a Vida Lleidatana, acaba d'aparèixer prop nostre aquesta publicació quinzenal. Està presentada amb gust i el text va conforme amb les normes de l'Institut. Sóc que és rar si es tracta de Lleida, on sembla que hi ha una veritable mania de no servir gaire fidelitat a la perfecció lingüística. No es cregui ningú que comptin amb simpaties les normes velles, això no, però hi ha una espècie d'homes de lletres que no s'avenen de grat amb les disposicions de l'Institut, perquè no permeten l'anarquia i el lliure albir d'escriure segons tal o qual poblet. Benvinguda i compti amb la nostra cooperació. Clar, això sembla que va en sentit contrari, és a dir, que hi havia algun tipus d'oposició a les normes. Jo crec que més aviat, com que això ho escrivia gent de Balaguer i tenen vol els de Lleida, segurament no deu ser gaire objectiu.
Bé, l'any 29 hi ha un homenatge a Fabra, del que no he trobat referència, només he trobat la llista de contribuents, on el que interessa aquí és que hi ha les principals famílies de Lleida. Els Perenya, els Torres, el Sol, totes les grans famílies col·laboren en aquest homenatge a Fabra. Sorprèn que hi ha alguns que són una mica garrepes i donen mitja pesseta, i després que hi ha un pressupost de 744 pessetes i no se'n sap què se'n va fer d'això. O sigui que algú segurament se les devia embutxacar. Bé, els grans gramàtics que van continuar l'obra de Fabra, en general, van seguir amb aquesta idea, no sé si dir-ne trifàsica, de Barcelona, València, Balears. Jo diria que això no es comença a estovar bàsicament fins a Badia. La gramàtica de Badia és la primera que té sistemàticament en consideració, hi ha la primera gramàtica de Badia, la de Gredos, en consideració el català nord-occidental. I després la situació es comença a revertir amb el diccionari de l'Institut, hi ha la primera edició, i queda d'alguna manera resolta entre cometes amb les gramàtiques de l'Institut. Tanmateix, a Lleida, durant la dictadura, passen coses estranyes. Els intents de passar Lleida a l'Aragó provoquen, d'una banda, l'existència d'un espanyolisme provincià que utilitza molt poc el català, però que és molt localista, i d'altra banda, una reacció de la classe intel·lectual o de la classe il·lustrada lleidatana, una reacció molt catalanista i molt unitarista, pel fet que s'ha intentat fomentar un regionalisme, i fins i tot algun autor ha arribat a parlar de la llengua lleidatana com a diferent de la catalana. Tot això ha estat analitzat per Vallverdú, per Lladonosa, per Pueyo, i em remeto als seus estudis. Però sempre hi ha hagut un cert retorn que s'ha fet més evident en el moment que ja no parlem de la llengua escrita, que en definitiva des del punt de vista fonètic no presenta cap problema, o presenta pocs problemes, en tot cas els presenta d'ordre morfològic, però en el moment que passem a un ús públic oral del català és quan surten els problemes evidents. I de tant en tant sempre hi ha uns retocs de provincianisme, de vegades més o menys ben intencionats, però que en definitiva no reivindiquen la presència o l'ascensió del lleidatà, i em sap greu d'utilitzar una altra vegada la metàfora de l'ascensor que s'ha fet servir abans, però aquesta ascensió no és el que es pretén, sinó un ús folcloritzant de la llengua, de la qual cosa doncs, tenim diversos episodis. Un cas específic és el de la Franja, amb un anticatalanisme i amb una negació de la unitat de la llengua entre alguns sectors, però això ha tingut menys, ha fet molt de soroll, però ha tingut molt poca incidència. Ha tingut molt poca incidència perquè el català pràcticament no s'ha escrit fins a l'època de la transició a la Franja, almenys durant el segle XX, fins a l'època de la transició hi ha hagut molt poca producció escrita de la Franja estant. Una altra qüestió és la dels autors que van emigrar a Barcelona o altres indrets. I els antinormistes han fet seu aquest lema que teniu aquí al cantó, xapurriat, parlat, no escrit. Com que el xapurriat doncs, no s'escriu, no hi ha problema ortogràfic. En canvi, doncs, l'ús que s'ha fet del català entre els sectors que sí que l'utilitzen ha estat un ús més o menys fabrià, amb errors, amb titubejos, esborro la paraula, però en última instància doncs, amb usos maldestres, però sense ni negar la unitat de l'idioma ni negar la normativa vigent ni res d'això. Acabo amb una incursió a la llengua oral,
a partir dels criteris lingüístics de la xarxa Vives. No sé si acaba de lligar gaire, però una mica per tancar el tema. Aquest document que parla sobre els usos escrits fa una sola referència a la llengua oral que ens pot donar una pista de futur. Diu així: l'ús de la modalitat proposada com a varietat neutra ens permetria, per exemple, superar sense dificultats el problema que representa l'actual distribució de models de pronunciació que fa Renfe en les locucions en la línia que connecta Barcelona amb Alacant, català central al nord i valencià al sud de la frontera administrativa que separa les comunitats autònomes catalana i valenciana, respectivament. Una única locució en català nord-occidental podria ser perfectament vàlida i adequada per a tot el trajecte. Crec que això ens marca una línia de treball de futur, dona, si em permeteu la paraula dialectal, a galius al català occidental, i ja sabeu quin és el final de la Neguet Lleig. La Neguet Lleig no és que fos lleig, és que senzillament era un preciós pollet d'un elegant cigne. Moltes gràcies. Molt bé, passem ràpidament a la presentació del company Francesc Balone sobre la difusió de l'ortografia a l'Alguer. Francesc és llicenciat en llengües estrangeres a la Universitat de Sàsser, on diu que fou el primer que va fer la tesi de llicenciatura en català. Després es va doctorar a la Universitat de Barcelona en un estudi acústic sobre les vocals de l'alguerès. Participar en projectes de recerca, l'Atlas Interactiu de l'Entonació del Català en el corpus oral de i en el corpus oral de l'alguerès. Disculpeu. Endavant, Francesc. Que és l'ortografia afabriana, que també tenim al Gheu, o sigui, escriure el nostre català en grafia italiana. Però no el faré perquè realment no és el risultat d'una attitud lingüística secessionista, è semplicemente un instrument che te la gente no alfabetizzata in català, perché nosaltres no tenim cap alfabetització estructurada i pubblica in català. Per tant la gente com a model de referència ortogràfic al model italià. E solament chi fa l'esforç d'alfabetizzarsi in català té gli strumenti per utilizzare l'ortografia fabriana. L'ortografia fabriana la farei cominciare ovviamente amb l'anno della pubblicazione delle norme ortografiche, perché fa l'ortografia prefabriana utilizzare convenzionalmente al 1906, che è l'anno del primo congresso internazionale della lingua catalana. Ovviamente la linea continua a capamun perché non si ricorda che aquella è una tradizione molto più antica. Perché cominciare a partire dal 1906? È molto importante per l'Alghea che gli ha data, perché al primo congresso partecipano anche due algaresi, che sono Ramon Cravellet e Joan Palomba, e che possono toccare di prima mano tutto quell'entusiasmo catalanista votato alla dignificazione della lingua catalana. E a me che il Matejan, il Palomba pubblica la grammatica del dialetto algherese odierno, e non solo a me nasce a che il Matejan si costituisce una coglia, un gruppo di intellettuali, professionals che fundano al centro catalanista della Palmavera. Non è solo un'interesa astratta a che est versa il catalanismo, ma anche una forte corrispondenza epistolare tra i garesus e i catalano parlants, e ciò è importante per noi altri perché a dins di una comunità tan aigliata a questi intellettuali al garesus potevano essere posati al dia sopra gli occhi che stava passando alla terra di lingua catalana in termini di normativizzazione. Donc, si mirem le due date sono molto prossime, tot si mirem in retrospettiva a questa fotografia, tot nos deixa a pensar che al 1913 també els algaresos hauríem pogut trobar una manera relativament senzilla per adattare la nostra varietà segons l'ortografia fabriana, així com faran los valencians al 1932. Això però no passa.
En primer lloc, al 1913, la majoria de les persones que havien fundat la Palmavera ja no viuen més a l'Alguer, sobretot per problemes de treball. Entre aquells que resten a l'Alguer hi és el Joan Palomba, l'autor de la grammatica, que però no sabent si tenia els instruments intel·lectuals per fer un'adattació de la normativa fabriana a l'Algarès, perquè realment allò que ell anomena grammatica no té ni una ratlla, ni un paràgraf on si parla de codificació scritta dell'Algarès. La grammatica del Palomba és un studi descrittiu fet en italià sobre com normalment nosaltres pronunciem alguns sons i algunes paraules. Ningú problema de codificació de llengua scritta. Chi sì podria hauria pogut fer aquest treball és el cosí de Joan Palomba, el Joan Pais, que és conegut com l'autor de la grammatica algaresa. Però tampoc això passa. Joan Pais és d'aquells que s'ha transferit a fora de l'Alguer per motius de treball, però no deixa de relacionar-se amb altres intel·lectuals catalanoparlants. I nosaltres sabem de segur que ell coneixia aquest procés de normativització del català i en una correspondència epistolar amb el folclorista Rossen Serra i Pagès ell parla d'això, ma fa gran plaer que finalment sia finita aquella horrible anarchia ortografica perquè il mateix Serra i Pagès li havia comunicat della pubblicació delle norme ortografiche. Però dit això, si analitzem la grammatica algaresa, che è disponibile alla Xarxa, crec alla pagina della Università di Barcellona, trobem, per esempio, la Y è vocale nella congiunzione I, così si utilizza ancora la Y per rappresentare la congiunzione I. O ancora si fa un uso normativo dell'H a finale di parola da spese di consonante velar, puc, dic, e fin di tutto per rappresentare un iat a dis de parola, indui. Doncs, nosaltres sabem che tenia la conoscenza delle norme fabriane, però non le ha applicate dins da questa studi. No sabem si no l'ha fet perquè no tenia més gana d'actualitzar la mateixa gramàtica, que no la va publicar ell mateix. La va publicar pòstuma, després de 6 anys de la seva mort, l'intel·lectual algarès Pasquale Ascano. Per tant, no sabem si era un treball pront appunto, per la publicació. El mateix Pasquale Ascano fa aquella activitat que normalment fa un escriptor abans de publicar el propi treball, o sigui, una revisió global, intentava una mica smulare le incoerenze, è tutto un processo che ha fatto al Pasquale Ascano e non al Joan Pais, che ha vissuto dai 7 anni della propria vita come ha giubilato, sì che al tempo non gli faltava. Però è per questo motivo che colloca la grammatica algaresa a dins dell'ambito dell'ortografia prefabriana. Relativamente all'ortografia fabriana, tenendo da sparare gli anni 50, l'Alguer, per veure finalmente l'Algarès ha scritto, utilizzando come punto di referenza l'ortografia in generale. Nel 1952 è fondata il Centre de Studi Algaresus, che è la mateixa associazione culturale che organizza per la parte algaresa il ritrovamento del 1960, il Florals del 1961. Nel 1959 comincia l'attività della scuoletta del Bon Pascadò e si incarica della parte ortografica all'intellettuale algarese Antoni Simon Mossa. E diem a questa prima partita grammatica già è molto chiara il tentativo, sì, de donar també una mica d'espai a aquelles que són les peculiaritats de l'algarès, però dins d'una òptica d'unitat de la llengua, amb criteris moderns, finalment. A partir d'aquest moment, totes les experiències
d'ensenyança privada, no pública, de l'Algarès i també del món associatiu en general, tenen els criteris Fabrians com a punt de referència inesquivable en tota la pròpia producció. El 1978 se constitueix un col·lectiu que té el nom Estàs Clarín, que té una vida molt breu, però és important perquè ha format, ha donat els rudiments de llengua escrita a un petit grup de cantautors. Ara no sé si algú de vosaltres ha vist el documental Un pentagrama com un carrer. Per exemple, aquesta és una frase de Franco Cano, cantautore, mestre d'escola, che si è formata in questa scuola del collettivo Estàs Clarín. Un'altra data digna di nota è la pubblicazione del libretto della Santa Missa. La notizia in questo caso è la reintroduzione della Santa Missa in Catarà, a dins della Iglesia Algaresa, che fanno lo sacerdote Giuseppe Sanna e Mussen Antoni Nugues al 1980. E questo è un strumento didatticamente importantissimo perché ha permesso a Sant'Anars d'Algarès di familiarizzare con il català scritto. A mese era una familiarizzazione facilitata per il fatto che un'ortografia totalmente aliena rispetto a quella che informa la scuola italiana potesse percebuta come a me familiare al momento che noi leggiamo e una persona di confianza, in questo caso un capaglià, declina agli occhi a questi leggenti. A mese rappresenta più un fedele la parola di Dio, pertanto un strumento finito didattico molto importante. Un altro anno molto importante è la pubblicazione del dizionario sempre di Mosen Giuseppe Sanna o dei due capaglianti che hanno reintrodotto la Missa in Catarale Alghè, che è un punto di referenza che è considerato plenamente valido finito a voi. E brevemente segnalerei l'attività delle scuole di lingua ancora attive all'Alghè, che sono la scuola di Algarès Pasquale Ascanu, la scuola di Algarès dell'Associazione per la salvaguardia del patrimonio storico e culturale dell'Alghè e la scuola di Algarès di Omnium Culturale dell'Alghè. Sono tre scuole fondate nel 1982, 96 e 2014 che tutte si collocano ad ins d'una visione unitaria della lingua catalana che partendo dalla ortografia generale intenta trovare un compromesso tra esigenze di comunicazione intercatalana e esigenze di rappresentare caratteristiche della nostra varietà. Tutto ciò se ne ha parlato a KSMIT anche a IR per il fatto che partì da un sistema di lingua massa giunia rispetto alla nostra tradizione, avrei potuto avere un livello di accettazione molto basso in questo momento storico in Algarès, mentre la triada che normalmente fanno gli educatori in Algarès è di aprire la porta del catalano scritto a due o tre generazioni che stanno alfabetizzate, però solamente a dins della scuola italiana utilizzando la grafia italiana. Ma che simbolo vuol segnalare, senza citarla su una, l'attività di tutte le associazioni culturali dell'Alghè, che in maniera differente però intentano impulsare l'uso dell'Algarès, gli item per la salvaguardia dell'Algarès, tutte a dins del paraigua della unità della lingua. Nosaltri, tutti che a volte si dice il contrario in referenza a questa o a quell'altra persona, non abbiamo mai avuto problemi di secessionismo linguistico strutturato. Dico strutturato perché è sempre possibile trovare una persona che o per falta di conoscenza o non so per quale altro motivo, può dire che forse l'Algarès non è catalano. Però queste posizioni, se sono realmente minoritarie, marginali, non si trovano come posizioni ufficiali ad ins di capa successione algarese.
Un altro momento fondamentale è la pubblicazione del libro Català de l'Alguer, Criteri de Llengua Escrita, che libro è un compendio di un'attività realmente digna di nota, nascuda dins di un'associazione culturale dell'Alguer, che è Omnium Culturale dell'Alguer, un'attività di educazione, di didattica alle scuole elementari semigianas in Català de l'Alguer, un'attività non strutturata, ma sentir che non è scia del Ministero italiano, sino era gestionata per ens privati. E con sapevo a questa proposta si è avvaluata per l'Istituto di Studi Catalans e acceptata e modificata, ravvisata in alcuna maniera. Ora che però, come potevo vedere, già a partire dalla data 2002 sapevo che a questa opera si deve attualizzare, come minimo in referenza alle novità della grammatica. Però a me da ciò tenere di dire che è un'opera che a mal passare del tempo, lui che l'abbiamo utilizzata sapendo che te manaste di una revisione ulteriore e fin di tutto di un'ampliazione. Cosa può fare ciò? Donc, questa raccolta che è un'opera nascuda per utilizzare un anglicismo a un criterio bottom-up, ossia è nascuta la guida che è stata proposta e è seguita valutata per l'Istituto di Studi Catalans posteriormente. Donc, ciò che si sta intentando fare è ara è un mesomanco il mateix procés. Per la prima volta al municipio dell'Alguer, l'aggiuntamento dell'Alguer ha costituito un organo ufficiale di carattere consultivo sopra temi relacionati al català dell'Alguer, a che estensa di consulta civica per le politiche linguistiche del català dell'Alguer. E tra le prime iniziative di questa consulta è stata la formazione di gruppi di lavoro relacionati a diversi temi legati alla lingua. Anche vuol segnalare la formazione del gruppo di lavoro per la normativizzazione del català dell'Alguer. A che non no implica che a base da voi non avete avuto normativizzazione relativamente all'algarese, significa solamente che a che gruppo te come obiettivo fondamentale lavorare in questo ambito. Ancora a questo gruppo di lavoro non ha cominciato la propria attività, e quindi perché la stic già posando dins della sessione fabriana? In primo luogo perché da questa consulta fanno parte le associazioni che è smentata, tutte le associazioni che tengono la salvaguardia dell'Algarese, del Català de l'Alguer, come obiettivo principale del proprio statuto, tutte queste associazioni, e a mese alcune altre associazioni che tengono la salvaguardia dell'Algarese entro gli obiettivi principali. E già è detto che le associazioni tengono la normativa generale come appunto di referenza ineludibile. Una seconda motivazione è che al municipio dell'Alguer, l'aggiuntamento dell'Alguer, ha un convegno con l'Istituto dei Studi Catalans, dove l'Istituto riconosce all'aggiuntamento dell'Alguer la responsabilità di adattare localmente la norma generale e, di maniera complementaria, l'aggiuntamento dell'Alguer riconosce l'Istituto come massima autorità per che fa alla normativizzazione del Català. Pertanto, già stiamo partendo a malpeu giusto. A questi ultimi darei due temi, ossia alla formazione di questa consulta, però anche la necessità di attualizzare il modello d'ambito restringito dell'Istituto dei Studi Catalans sono temi che necessitano sicuramente un approfondimento maggiore rispetto a quel che può donare io in questo ambito. Già sono d'accordo con la Presidenta che mi ha donato la disponibilità di organizzare un incontro specifico per parlare di questo tema e il RIS. La mia presentazione acaba qui, grazie per l'attenzione.
Moltes gràcies. El nostre següent conferenciant és Joan Miralles, catedràtic de Filologia Catalana de la Universitat de les Illes Balears, que té una llarga trajectòria de treball amb història de la llengua, gramàtica històrica, comentari filològic de textos catalans i també estudis sobre la migració balear a Cuba i a l'Argentina. La seva tesi doctoral, que va ser també molt important, d'una anàlisi del llibre de la cort reial mallorquina del segle XIV, i també ara doncs, ha treballat en els últims anys intensament en la publicació d'una sèrie d'antologia de textos de les Illes Balears. Res més, us deixo amb en Joan. Molt bé, gràcies per la presentació i gràcies també per haver-me encarregat aquesta tasca, per mi especialment plaent, que és parlar sobre la recepció de Fabra a les Illes Balears. La veritat és que, com sempre, m'he passat d'extensió i hauré de fer molt resumidament la meva exposició. Havia fet tres punts, precisament, preparatoris d'aquest tema, que és el precedent unificador de la Cancelleria Real, amb algunes matisacions que jo penso que són especialment interessants respecte a la unitat, a la dita unitat supradialectal de la llengua. De fet, això depèn en definitiva molt del tipus de test, no? I, d'altra banda, del tipus d'escrivà. És a dir, això ens hi podríem estendre, però no tenim temps. I després hi ha una idea també fonamental, i és que és important dir que la influència de la Cancelleria en la llengua escrita es dona fins i tot molt més tard de desaparèixer, d'haver desaparegut la Cancelleria. Són les virtuts que té la llengua escrita com a persistència conservadora. De tantes així que, per exemple, els testaments que varen ser esborrats del mapa en català a partir de 1862, en la llei del notariado, són d'una unitat lingüística realment extraordinària. No? A diferència d'altres textos que tenen més relació amb el registre narratiu, per exemple, i en la vida ordinària, en què en el segle XIX tenim textos més dialectals, per una banda, i d'altra banda, textos que tenen com a el castellà, diríem, no? Com a sosteniment. Per això és que hi ha més castellanisme, etc. No? A diferència del que havia estat l'escola anterior, no? Que evidentment havia estat un patró que després es perd, en definitiva, a causa de les disposicions borbòniques del segle XVIII i anys després. Aquest era específicament el tema de la imposició del castellà i la desorientació del segle XIX, precisament. Aquí passa una mica a revista, no solament el decret de Nova Planta, que de fet no fa cap tipus d'esment a la cosa lingüística, però que tanmateix fa que dins l'audiència, que és el principal organisme, diguem-ne, polític-administratiu, comença a haver-hi ja la presència del castellà. I després, sobretot, la Real Cèdula d'Aranjuez de 1768, que aquesta sí que té un cop, representa un cop mortífer contra els usos del català a l'administració. Però ja dic, no ens hi podem aturar més. No? Hi ha un tercer punt, que és l'obra de Mariana Guiló i de Tomàs Fortesa, que són els dos grans personatges que prepararan l'obra d'en Alcover i d'en Fabra. Ja sabeu que Mariana Guiló és un personatge molt important perquè, per una banda, és un gran coneixedor de la llengua antiga, això hi va contribuir el fet de ser bibliotecari a Barcelona i després també bibliotecari durant una bona partida d'anys a València, i la seva afició també com a folclorista, diríem, de recollir la recollida de poesia popular arreu del domini lingüístic va fer també que tingués un gran coneixement no solament de la llengua antiga sinó també de la llengua viva coetània. Llegiré, perquè jo crec que és una floreta que val la pena tenir-la en compte, que llança precisament Pompeu Fabra
la segona vegada que va venir a Mallorca per commemorar precisament el centenari del naixement de Mariana Aguiló. Diu Fabra: Mariana Aguiló no solament fou el primer que va creure en la possibilitat de refer la nostra llengua, sinó encara qui, emportat pel seu optimisme i el seu gran amor a la parla materna, emprengué la magna obra de redreçar-la, essent així al mateix temps que el vident l'obrer cabdal del seu ressorgiment, en tal manera que els qui després d'ella vam treballat en l'obra de redreçar i fixar la llengua literària no hem fet sinó completar la seva tasca immensa treballant sempre dins la via oberta i esplanada pel mestre. Això és, entre altres coses, el que deia, diríem, en aquest homenatge que se li va fer. I l'altre és Tomàs Fortesa. Tomàs Fortesa, que havia estat secretari de la Junta Provincial d'Instrucció Pública de les Balears, mestre en Gai Saber, etc., es va dedicar a l'ensenyament tota la seva vida, i que era un home que coneixia el francès, i a partir de l'estudi de la versió francesa de la gramàtica de Romanischen Sprachen de Friedrich Dietz, va ser el primer que en la seva gramàtica, que seria publicada pòstumament per Mossèn Alcover amb una llarguíssima introducció, és el primer que aplica el mètode científic de la llei fonètica al català i és també un bon aplec de dades històriques de la llengua antiga i de l'estat de la llengua parlada al seu temps. I passam després ja al punt quart, que és el de Pompeu Fabra i Mossèn Antoni Maria Alcover. Ja en havia parlat en una altra ocasió, molt extensament, i aquí senzillament faig una espècie de resum sobre la qüestió. Segons Francesc de Borja Moll, el primer contacte entre Fabra i Alcover tingué lloc en la primavera de 1901. Mossèn Alcover havia llançat ja la lletra de convit per a participar en l'elaboració del gran diccionari del català i Fabra havia acollit amb simpatia la idea i li havia prestat la seva col·laboració quan ja vivia a Bilbao. El primer Congrés Internacional de la Llengua tingué lloc entre el 13 i el 18 d'octubre del 1906 i, sens dubte, en gran part, fou possible l'entusiasme i el prestigi que tenia el Cové en aquells moments. Un i altre hi participaren amb sengles ponències. Fabra hi parlar sobre qüestions d'ortografia catalana i presentar algunes esmenes a les ponències de mossèn Costa, mossèn Antoni Maria Alcover, Bernat Obrador i Víctor Oliva. Cal dir que, després, si un compara allò que proposava Alcover, això, Fabra, al primer congrés, i després el resultat de la reforma ortogràfica, les normes, hi ha unes diferències molt considerables, hi ha moltes coses que, de fet, no les va poder dur a terme. 19 de maig de 1911 es creà la secció filològica amb el nom d'Institut de la Llengua Catalana en el marc de l'Institut d'Estudis Catalans, fundat el 1907. Henri Prat de la Riba designà mossèn Antoni Maria Alcover com a president de l'entitat i després els altres membres, ja sabeu que eren Lluís Segalà com a vicepresident, mossèn Frederic Clascà, Pompeu Fabra com a dipositari, Josep Carner com a secretari i els poetes Àngel Guimerà, que pràcticament no hi va assistir mai, i Joan Maragall, que moriria al cap de molt poc temps. De fet, per tant, els dos units filòlegs en sentit estricte i encara d'extracció, diguem-ne, més o menys autodidacta, són en Alcover, que vivia a Mallorca, i Fabra, que vivia a Bilbao en aquell moment. No? Algunes cartes creuades entre Fabra i mossèn Alcover en aquests anys donen fe de la bona entesa entre ells i Fabra insisteix en el fet de la prioritat de la normativa ortogràfica, la gramàtica i el diccionari. Per contra, Alcover, en aquest sentit, no va saber veure mai, pràcticament, el valor emblemàtic i pràctic, en definitiva, de l'ortografia com a vehicle, diríem, d'una d'ús d'una llengua moderna. I, mentrestant, l'any 1912, Fabra passà a viure a Barcelona, on pogué prendre possessió de la càtedra de català creada per la Diputació de Barcelona. A la fi, el 24 de gener de 1913, foren signades les normes, les quals serien publicades en diversos llocs i ocasions. Mossèn Alcover les acceptà, però volia incloure també en el butlletí del Diccionari de la Llengua Catalana unes normes suplementàries a aplicar a les Illes Balears. Tal com dèiem en el nostre treball sobre Fabra i les Illes Balears, si textualment, cal dir que mossèn Alcover, per bé que hi trobava emperons, les acceptà, les donà a conèixer a través del butlletí, animà a seguir-les i en feu el seguiment
en aquesta mateixa publicació. Dic això perquè de vegades se diu alegrament que mossèn Alcover no va estar mai d'acord amb aquestes normes i això no és cert. El 4 de març del mateix any, Fabra tramet una breu carta a mossèn Alcover en què li remet unes proves i li prega que no les publiqui sense haver abans escoltat els seus companys de secció. Dos dies després, en una altra nota, Fabra insisteix a pregar a mossèn Alcover que no publiqui les seves normes i aquí fa esment a una sèrie de càrrecs especials que per a mossèn Alcover no eren recollits en les normes generals i que referien a la representació de determinades formes dialectals i llenques. Fabra, de fet, temia que l'exemple no fos seguit també per altres territoris de la llengua. Mossèn Alcover no publicà aquestes normes especials junt amb les oficials en el butlletí, però sí que ho va fer en forma d'opuscle independent, fent constar que eren cosa seva i no de la secció filològica. Després de la mort d'Enric Prat de la Riba, escaiguda l'1 d'agost de 1917, mossèn Alcover perdé a Catalunya el seu principal velador. A partir d'aleshores, altra cosa seria la relació amb el seu successor com a president de la Mancomunitat. Puig i Cadafalch. Començaven els indicis d'una gran tormenta política. A la fi, després de diverses vicissituds, mossèn Alcover llançà els manifests contra la plana major de l'IEC i de la Mancomunitat, fonamentant la seva decisió a partir de diverses irregularitats com a Escontrell. Si al principi mossèn Alcover tenia raó en moltes de les qüestions, arribaria un moment que el mal ambient creat esclataria amb acusacions injustes. M'interessa remarcar, però, que en un primer moment, de 1913 a 1918, mossèn Alcover no solament acollia les normes ortogràfiques, sinó que les va divulgar a través del butlletí i animar a seguir-les. Però a partir de la baralla, el 1918, mossèn Alcover tornà a l'ortografia prenormativa. Tanmateix, mossèn Alcover i el país en general tindria la sort de veure la incorporació d'un gran continuador de l'obra del diccionari amb la figura de Moll. Aquest seguiria l'obra del diccionari a partir de la mort d'en Alcover, el 1932, en regularitzaria l'ortografia i a través de les seves gramàtiques, escrits i parlaments es convertiria en l'orientador gramatical per excel·lència a les Illes Balears i reprendria les bones relacions amb l'IEC i amb el món del catalanisme. Un altre punt és l'obra de Fabra i els lletraferits de l'escola mallorquina. Els lletraferits de les Illes Balears, escrits més o menys a la denominada escola mallorquina, seguirien amb moltes excepcions, amb molt poques excepcions, les normes ortogràfiques de l'any 13 i la normativa gramatical que Moll anà adaptant en les seves gramàtiques des de la primera, publicada el 1937. De la mateixa manera, les persones illenques usuàries del català escrit anaren adaptant la nova normativa. De primer, la publicació periòdica que anava informant de la normativa era el butlletí del diccionari de la llengua catalana, que sortia des de 1901. Es diu que va ser la primera publicació periòdica de l'Estat, de caire filològic. Ja han dit que les normes ortogràfiques hi foren publicades i periòdicament sortien publicats els noms dels lletraferits que s'anaven comprometent a seguir-les. En un primer moment, per exemple, mossèn Costa, Joan Alcover, Llorenç Ribé, Salvador Galmés i Miquel Ferrà s'adherien a les normes i després la cosa va continuar. Sens dubte, la celebració del primer congrés, el 1906, on mossèn Alcover havia tingut un gran protagonisme, creà també un ambient propici a favor de l'estudi de la llengua catalana. D'altra banda, la publicació del Diccionari Català-Valencià-Balear, que començà a ser publicat per fascicles el 1926, adoptaria amb el nou responsable, Francesc de Borja Moll, la nova normativa ortogràfica després de la mort de mossèn Alcover i l'obra s'acabaria l'any 62 ja en ortografia normalitzada. Aquí parla també de la Veu de Mallorca, que té tres etapes i a la seva segona etapa, a partir de l'any 17, se va adherir les normes, exactament igual que la revista La Nostra Terra. I parla també del fet que als anys 30, sobretot en l'adveniment de la Segona República, tenim una etapa de clara expansió de la normativa i contribuïren sobretot dues obres. El curs pràctic d'ortografia i elements de gramàtica catalana de l'arabista, filòleg i historiador Jaume Busquets i sobretot l'ortografia mallorquina segons les normes de l'Institut de Francesc de Borja Moll. Pocs dies abans del moviment, el 1936, nombrosos professionals, polítics i literats mallorquins signaren la resposta als catalans en resposta als missatges als mallorquins, tot un símbol d'entesa catalanista de caire polític, cultural i lingüístic.
Després, pal de Pompeu Fabra i Francesc de Borja Moll. Com que, de fet, crec que tenim molt poc temps, això jo us poso un llibre publicat que és Francesc de Borja Moll a la llengua literària. Allà faig veure que hi ha pràcticament 5 etapes, diríem, en la vida i en l'obra de Moll. Una primera etapa comença el 21 amb l'entrada a casa de Mossèn Alcover fins a la publicació el 31 de l'ortografia mallorquina segons les normes de l'Institut. La segona etapa abraça el període de la Segona República i primers anys de la Guerra Civil, des de 1931 fins al 37, any de la publicació de Rudiments de la gramàtica preceptiva per a ús dels escriptors baleàrics. La tercera etapa comprèn des del 37 fins al 62, en què publica Rudiments de gramàtica normativa per a ús dels escriptors baleàrics. La quarta etapa va des del 62 fins al 68, en què edita la gramàtica catalana referida especialment a les Illes Balears. I la cinquena etapa arriba fins a les darreres publicacions, el 1984. M'interessa remarcar que precisament a partir d'aquest any, quan acaba en definitiva la, no vull dir la vida perquè va morir alguns anys més tard, però sí la vida, diríem, pública, diguem-ho així, i de publicacions, etc., de Francesc de Borja Moll, precisament des d'aquests anys, 83-84. I en aquell moment se produeix aleshores un fenomen interessant, curiós, i és que la Universitat de les Illes Balears agafa, diríem, la bandera per dur a terme la tasca d'assessorament lingüístic que per l'Estatut d'Autonomia de les Illes Balears i per la Llei de Normalització Lingüística de l'any 86 està obligada, diríem, a complir. Al final trobareu unes conclusions i jo no sé si anem de temps. Sí, tens 3 minuts encara. Sí, sí. Tens 3 minuts sí, encara. Sí. Bé, conclusions. No. Poden dir que en un primer moment la normativa ortogràfica i gramatical de la secció filològica protagonitzada sobretot per Fabra és vehiculada de l'any 13 a través del Bolletí i Mossèn Alcover n'és el principal valedor. És un moment en què Alcover té un gran prestigi en el món del catalanisme i això explica precisament que arribi a ser president de la secció filològica de l'Institut en lloc de Fabra. També és cert que hi intervé també la ideologia i en definitiva hi havia més afinitat, si voleu, no? Entre Prat de la Riba precisament i el Cover en molts aspectes que no precisament en Fabra. I això hi ha cartes que em sembla que ho demostren, cartes que no són prou conegudes. Bé, la segona etapa comença l'any 18, després de la mort del president Prat de la Riba, després de diverses vicissituds. Mossèn Alcover llança el primer manifest queixant-se d'una sèrie de fets injusts que li havien escaigut, en tant que president de la Filològica, i durant aquests anys i fins a la seva mort, el 32, Mossèn Alcover torna en general a l'ortografia prenormativa. Després, però, agafa el relleu Francesc de Borja Moll, que publica l'any 31 aquesta ortografia mallorquina, segons les normes de l'Institut, i fins aleshores Moll, en matèria ortogràfica, havia estat un seguidor de Mossèn Alcover. Ja volia llegir també un text, però no tenc temps, en què és clavat precisament l'estil de Mossèn Alcover, però és Moll qui parla. Bé, la tercera etapa comença el 1931 en l'ortografia germentada de Moll, quan Mossèn Alcover ja està en plena decadència física. Francesc de Borja Moll, després de la mort d'Alcover, procura restablir els ponts de contacte amb el món del catalanisme insular i continental, sobretot en l'IEC. Són els anys de la Segona República. Francesc de Borja Moll serà a partir d'ara el principal referent de la normativa en general de la llengua catalana a les Illes Balears. El gran moment de canvi, indubtablement, és el 30-31 i una de les raons segurament és perquè va ser rebut molt malament el primer volum del diccionari català-valencià-balear a Catalunya. I això segurament Moll, que era una persona, diríem, d'una vivacitat i d'altra banda d'un sentit pràctic extraordinari, no? Va canviar els bous, com dèiem a Mallorca. No? La quarta etapa s'escola entre la publicació dels rudiments
el 37 fins al 62, la cinquena etapa ja ve dit, i la sisena etapa, i amb això acabaré, podríem dir que comença amb el mandat del rector Nadal Ball a principis dels anys 80, l'any 82, el qual reorganitza la universitat des de diversos punts de vista, informatització de l'administració, creació de nous departaments i estudis, etc. Els anys 80 es produeixen també diversos esdeveniments de caire polític que tenen a veure amb la llengua i amb la universitat. Això deu ser, diríem, que anomenat en Nadal Balla, que era una persona, diríem, molt vehement, no? I es veu que s'han enfadat per aquí dalt. L'aprovació de l'Estatut d'Autonomia per a les Illes Balears, el 83, la Llei de Normalització, el 86, la creació de l'especialitat de Filologia Catalana, el curs 83-84, entretant comença la tasca d'assessorament en matèria lingüística, escrita al Departament de Filologia Catalana i Lingüística General, i la creació de la CETAL, Comissió Tècnica d'Assessorament Lingüístic. És una etapa de gran protagonisme de la UIB en la vida social de la gent illenca i en l'assessorament lingüístic. D'alguna manera, ha pres el relleu d'aquests dos homenots que han protagonitzat de manera brillant la persistència de la llengua catalana a les Illes Balears al segle XX, mossèn Antoni Maria Alcover i Francesc de Borja Moll. Moltes gràcies, Joan, per la disciplina temporal. Bé, el nostre proper contribuent és en Joan Peitaví, que és historiador d'origen i avui catedràtic d'Estudis Catalans a la Universitat de Perpinyà. Treballa en l'estudi de textos d'època moderna i sobre l'estat dels parlants de la Catalunya Nord, i a més de continuar recerques en onomàstica. Un dels treballs que més es coneix seu és el de... Això funciona amb això, no? Sí, Albert. La meva exposició es dividirà en tres parts, i veureu a més la meva formació i el meu recorregut d'historiador, perquè insistiré bastant en els contextos de l'època per entendre un poc el problema de la norma fabriana, com s'implanta i com evoluciona a través del segle XX a la Catalunya del Nord. Després insistiré més aviat sobre el moment de l'arribada i finalment faré una perspectiva llarga sobre el segle XX. És important tenir en compte tres cercles de contextos. Primer, el context internacional. És important de pensar que la Catalunya del Nord... Ara hi haurà el llucet, perquè se'ns talla la pantalla de tant en tant. La Catalunya del Nord forma part de França i el context francès és importantíssim. A nivell internacional, és important recordar sempre com a rerefons les tensions internacionals que hi ha entre els estats europeus per al predomini al món. Tensions perquè els territoris colonials, per assolir mercats comercials, per l'expansió demogràfica i coses d'aquestes. En aquest principi, finals del segle XIX, principis del segle XX, se prepara ja la Primera Guerra Mundial, que és un context importantíssim perquè les normes de Fabra arriben en aquell moment, d'inici de joc polític i estratègic a Europa a través de la Triple Entesa, la Triple Aliança i tot aconseguit d'estat neutres que al moment de la guerra, abans de la guerra i després de la guerra, s'aniran aliant, desfent, reunint, etc., a l'entorn d'aquestes enteses, d'aquesta entesa i d'aquesta aliança. I això és un rerefons permanent en el qual es mourà el microcosmos, diguem, catalanòfil, catalanista, catalanoparlant, estudiós del català que hi ha a la Catalunya del Nord, i es mourà segons sempre aquests esdeveniments, i això és molt important. Després, cal veure que el Rosselló s'ha fet molt francès, i insisteixi molt en l'ús de la paraula Rosselló més que Catalunya del Nord, que és la que faig servir més sovint. França en aquell moment és la segona potència mundial després de l'imperi britànic, i ho és des de mitjan segle XIX fins a gairebé mitjan o principis del segle XX. La guerra del XIV fa el seu efecte.
Hi ha un assentament del projecte republicà de la Tercera República, que és segurament, a nivell històric, un moment d'esplendor interna i externa per a França. La revolució industrial, l'expansió colonial, el liberalisme polític i el sentiment que es comparteix cada vegada més entre la gent de ciutadania. La gent passa a ser de citoyen de la França i de la República. Tinc un tall, perdoneu. Dos fets fundacionals, a més, que són més importants per fabricar l'estat-nació, un estat-nació, a més, que és pensat i posat a la pràctica a França, l'escola del ministre Jules Ferry, que imposa la gratuïtat al 1881 i l'obligació de ser laic, que fa realment entrar dins el cap de la gent aquest concepte de citoyen, i ho dic aposta en francès. Segon, evidentment, per fer França cal anar a morir, fer la guerra i sobretot morir per un objectiu comú, per primera vegada a la història dels francesos a través de la Primera Guerra Mundial. Només recordeu el nombre de gent que després tenen el seu nom i cognom gravat i que ho tenen totes les famílies en els monuments als morts entre 1919 i 1925, més o menys. Després anem cap al focus encara més local. Què fan aquells que són només en aquell moment els habitants dels Pirineus Orientals? A mitjans del segle XIX, els rossellonesos, per no dir les roussillonais, es giren gairebé de manera definitiva, i encara que hi vulgui posar una mica cometes, cap al nord. Perquè el nord representa el futur, el nord representa el progrés. La Tercera República recull, de fet, els fruits dels decennis anteriors. Els catalans se senten cada cop més francesos. L'escolarització ha progressat a partir d'aquelles lleis que us he esmentat abans, i hi ha més de 8.600 morts a la Primera Guerra Mundial d'una població d'aquella època que és d'un xic més de 200.000 habitants. I després, per fer una mirada amb tot allò que passa al segle XX, es talla mentalment la relació dels catalans del nord amb els catalans del sud, que veuen els uns, veuen els segons, com la gent de l'Espanya negra. Serà la gent de la immigració permanent dels pobres espanyols. Aquell moment en què espanyol passa a ser un insult en el parlar tant català com francès de la gent de la Catalunya del Nord. Després, una immigració, a més, de treballadors pobres que venen tant a finals del segle XIX com, i això dura fins a la Segona Guerra Mundial, amb una arribada molt important, poc després, a l'entorn de la Guerra Mundial, de la Primera Guerra Mundial i de la Segona, dels anys 20, perquè cal tapar els forats demogràfics deixats pels morts de la Primera Guerra Mundial. Després arriba la dictadura de Primo de Rivera, la Guerra Civil, l'exili republicà, 40 anys de franquisme. Jo, al meu entendre, i el que pensem molt, és que el moment del trencament dels llaços, dels vincles, de la natura que hi ha entre nord i sud de l'Albera. I neix també en aquell moment aquell sentiment de superioritat de pertànyer a França, que els catalans de França valen més que els catalans d'Espanya, perquè encara que nosaltres siguem allà un ultra migdia, sem la gent del sud d'un país del nord, mentre aquí és la gent del nord d'un país del sud. Això durarà fins a que un dia hi hagi uns esdeveniments com els Jocs Olímpics, per això vaig molt de pressa fins al 1992, i que la gent vegi el sentiment capgirat. Què podem dir de la qüestió de la llengua fa 100 anys? Perquè d'això es tracta. Tenim allà, des d'un punt de vista de la població, una població totalment catalanoparlant, en tots els àmbits de la societat, tant camperols, obrers, burgesos, en totes les comarques, del Rosselló fins a la Cerdanya, i en tots els tipus d'habitants. Si és que Perpinyà és una ciutat, si és que Perpinyà és una zona urbana, tot és relatiu en un context de fa 100 anys. Ho seria gairebé avui, doncs us imagineu fa 100 anys. Però, evidentment, el català és oral. El català és oral perquè el francès li ha tancat les portes de l'escrit i, d'alguna manera, de la modernitat social amb allò de la implantació de l'escolarització gratuïta, obligatòria i laica. Hi ha uns quants mestres, com per exemple un personatge molt interessant com el Lluís Pastre, que és un llenguadocià que s'ha implantat a la Catalunya del Nord i és d'aquests mestres que els francesos van enviar del Llenguadoc al Rosselló per provar de fer francesos aquells petits catalanets, que intenten fer servir la llengua autòctona per l'aprenentatge del francès i que de retruc serviria per mantenir més el català. Però quin català? Ja en parlem d'aquí un moment. En tot cas, en aquells anys que apareixeran les normes de l'IEC,
les normes Fabriana hi ha l'inici d'un bilingüisme que és la conseqüència, però realment és un inici. Caldrà esperar molt més tard, uns decennis més tard, perquè hi hagi un començament d'interrupció lingüística entre els anys 20 i 40, diguéssim, i una substitució lingüística que, evidentment, tindrà lloc més endavant. En aquell moment, quin és el debat intel·lectual? El moviment catalanista nord-català, de final del 19 a principis del 20, vol retornar allò de la dignitat, és una paraula que s'alligeix moltíssim en aquella època a la llengua catalana. I el debat se centra sobretot en la qüestió de la forma, més precisament aquell de l'ortografia. Un debat que té, que és local i a vegades que és una conseqüència dels debats que tenen lloc aquí. L'interès per l'ortografia es fa cada vegada més important, però sobretot a partir de la vinguda i el viatge i l'excursió de mossèn Alcover i de les relacions que estableix amb el bisbe Carcelada. Hi ha un tall. Tot i que, evidentment, hi ha hagut estudis anterior, només citar en Puiggarí, només citar en Saisset. L'impacte també, que té lloc uns quants anys abans, és aquell del primer congrés internacional de la llengua catalana, en què hi ha presència nord-catalana, la Madden, del Pont, en Vidal, en Violet, en Casa, i els mossèn Casaponses o Blasi, cosa que fa crear la revista La Revue Catalana, que adapta l'ortografe du Congrès de Barcelona. Doncs ja és una primera voluntat d'anar d'apostar cap a les normes de l'IEC. Però, vull dir, a partir d'un moment, d'aquell moment, hi ha com una mena de... la cosa patina d'alguna manera perquè les normes no acaben d'arribar i això exacerba uns rossellonesos, tot i que són d'un microcosmos, en un moment de tensió política internacional molt important en què cadascú es defineix en funció de la seva ideologia política. Hi ha d'un costat els partidaris de la norma, gent com Pastre, com en Joan Amada, contra aquell un tal, no sé si l'he escrit a post així, O-U-N, que és l'Albert Saisset, que escriu el català amb el sistema ortogràfic francès, fins i tot uns quants l'han titllat de separatista a vegades, però hi ha per tothom una voluntat de netejar el català de la corrupció que li suposaria el francès en el qual gairebé amb el qual conviu. Sobretot al moment en què les elites estan deixant de parlar català. Gent com Pau Berga, per exemple, entra en el debat amb una altra via, no tant d'oposició, que reconeix el fet que en Saisset parli una llengua viva, defensi una llengua viva, també ha escrit una gramàtica en aquell, a finals del 19, però cal codificar-la, aquella cosa, segons les normes que estan apareixent en aquella època. També entra en el debat en Josep Pons, que no encara és pas en Josep Sebastià Pons, és el mateix, evidentment, i opta, de fet, per oposar-se un poc a en Pau Berga, després acabaran companys, perquè, diguem-ho d'així, la gent sovint a la bibliografia s'alligeix d'aquesta manera, té una actitud més artística, més creadora, sobretot en aquells anys 1910. Finalment, arriben les normes, però arriba la guerra, i arribarà també la guerra entre els partidaris de les normes i els que són pro-normes. Lacvivier, que és un personatge massa poc conegut al meu entendre, anuncia el 15 de febrer la bona notícia de la publicació de les normes uns quants dies abans, però alguns mesos més tard esclata la Gran Guerra. Bona part dels catalanistes rossellonesos manifesta el seu amor a la pàtria francesa de cara a les acusacions de separatismes que se'ls ha pogut fer anteriorment per ser, ni que sigui, catalanòfils. Sense deixar de manifestar, de mantenir lligams, la guerra mostra el distanciament que hi ha, de fet, entre els dos catalanismes de banda i banda de l'Albera. I a partir d'aquí es configuren tota una xarxa de relacions entre locals i no locals, entre catalans del sud i catalans del nord, segons, no puc entrar aquí amb els detalls, segons les afiliacions i les afinitats polítiques que fins i tot iran fins a insults molt greus de filoboixa tractant la gent que ha treballat, per exemple, amb els filòlegs germànics que van venir a treballar a Catalunya a principis, i també a la Catalunya del Nord, a principis del segle XX. A partir d'aquí podríem tenir com una mena de dos casos gairebé extrems. D'una banda, els antis. El cas, per exemple, de muntanyes regalades, no hi ha pas cap falta d'ortografia,
que el 1915 fa una scissió real de debò del moviment catalanista nord-català per la qüestió de la suposada germanofília dels membres de l'IEC i del seu president, evidentment, Antoni Maria Alcubí. Inicien una revista que es diu Muntanyes Regalades, que és dinamitzada, el qui el porta, això és en Juli del Pont, volia posar fins i tot en Jules del Pont, que emprèn una campanya espantosa contra les normes de l'IEC, contra Pompeu Fabra, a causa de l'amistat d'Alcubí i de l'IEC amb aquells filòlegs germànics que deia. Inventen arguments, evidentment, perquè aquella gent són vist com alemanys, doncs són els enemics. Les normes són massa castellanitzades, són massa uniformadores, massa centralitzadores, a favor de Barcelona, etc etc. I aquella gent té pes, perquè som el 1914, perquè som el 1915, 16, 17. La campanya en realitat amaga l'odi d'aquells contra aquells que no han adherit a la defensa de França contra l'agressió alemanya. Vull dir, són arguments que valen el que valen, que en tot cas no són pas científics. Quan se sap majoritàriament, incloent-hi a la Catalunya del Nord, incloent-hi a França, que la majoria dels catalans del sud, per dir-ho així, són més aliadòfils que no pas germanòfic. La cosa mor per si mateixa perquè en Juli del Pont mor el 1923. De l'altre costat tenim el cas d'en Carles Grandó. Grandó és la figura indefugible de qualsevol activitat catalana del segle XX nord-català. És l'home del terreny, és el defensor més important de la codificació de Fabra. Malgrat tot fa només una obra única, aquell sotdialecte del català de Perpinyà i de la Plana del Rosselló, que ni se sap la data de quan va escriure, perquè poc després, el 1919, va rebre un premi de l'IEC, se suposa que és del 17 i que va rebre el preu el 19. Estudia detalls interessants de la gramàtica des del punt de vista tècnic i no ideològic, cosa que li fa defensar l'aposta i la proposta fabriana. El meu entendre, Grandó és gairebé, i no, és una cosa compartida, és l'únic que redacta una descripció global i definitiva del dialecte a l'època contemporània. Però a partir d'aquí les coses se tranquil·litzen gairebé per falta de combatents. Això és un tema que aniré repetint aquí. Passat la guerra, passat el temps dels homenatges, arriba una certa tranquil·litat entre els intel·lectuals nord-catalans. Perquè passen altres esdeveniments polítics que són més importants, de fet, que allò que discuteix el microcosmos filològic. El món dels erudits, dels entesos, es fa més escàs en un paisatge que esdevé cada cop més francès, cada cop més francesitzat. És l'inici de la interrupció lingüística. El debat sobre el model passa a ser un esdeveniment marginal. Les normes de l'IEC han arribat, de fet, si considerem un marc més ampli de temps, que seria el segle XX, en un període en què s'enceta la no transmissió de la llengua per una part de la població nord-catalana. Dos fets acceleren aquest allunyament: la Segona Guerra Mundial, que s'interromp en aquell moment la transmissió, tenim les primeres generacions que no parlen català, de fet, el franquisme, que talla efectivament les relacions amb el sud, fins i tot quan s'hi té parents amb el sud. Tot i això, d'alguna manera, l'arribada de molts catalanoparlants de l'exili frena, d'alguna manera, també la davallada. Com que és la llengua oral l'única que viu i sobreviu, la forma dialectal del rossellonès perd força i tendeix a desaparèixer. En els anys 50 i 60 se permet legalment l'ensenyament de la llengua a l'escola, amb la llei de Xona, però la variant local cada vegada més s'enfonsa i deixa el pas del model de Fabra, que és vist quan s'aprèn o quan se vol donar a conèixer, és vist com a més prestigiós. La immensa majoria dels intel·lectuals nord-catalans d'aquella època, que són els usuaris professionals de la llengua, fa servir aquesta llengua de comunicació moderna que veu modernitzada. Evidentment, hi ha uns quants casos rares, com per exemple el cas Vassall, podríem fer-ne una conferència un dia per veure el que explica en Vassalls als anys 70, però que dic, crec que és una taca d'oli enmig d'altra cosa. De fet, els pocs entesos del cas del model de llengua, perquè ràpidament, de fet, no existeix més un debat, aconsellen, suggereixen, aposten per una inclusió de les formes locals en les normes de l'IEC. En això cal valorar les posicions d'en Lluís Creixell, que al meu entendre també és massa poc conegut, me direu tu, Peitaví, que esperes per treballar això, ja ho sé, però gent com Renat Botet i, evidentment, el nostre company
malaguanyat Pere Verdaguer ha aparegut ara fa 2 anys que tenia aquest posicionament. El voldria citar en aquí perquè el 1976 resumeix prou bé la nostra situació, el pensament que domina el nord de l'Albera des de fa mig segle, gairebé en aquella època, reprèn la idea fabriana del mestre que deia d'enriquir i d'envigorir la llengua escrita amb els dialectes i que conclou que, citant-lo, interpretant la intel·ligent obertura de Fabra al Rosselló, volem per una banda recuperar les riqueses dialectals i per l'altra lluitar per la conservació i l'enaltiment del nostre idioma comú. Però, evidentment, la llengua llavors ha passat d'un ús familiar, general, podria afegir, a un ús d'intel·lectual i un ús escolar. Als anys 80, la implantació de la llengua a tots els nivells de l'ensenyament fa del model fabrià el model majoritari entre la gent que encara el parla en aquell moment. Els locutors del dialecte van desapareixent i gairebé allò que descriu el 1917 o 19 en grandor està desapareixent avui quan estan morint la generació de la gent de més de 80 o de 90 anys. La pujada del nombre de persones que saben o aprenen el català remet a una llengua que no és més vernacle, sinó forastera, que és la llengua del veí. Fabra, que es va imposar aquí, d'alguna manera, per pragmatisme, perquè la llengua natural, allò que podríem anomenar el dialecte septentrional o rossellonès, es va perdre. El model de Fabra, per acabar, no va matar, evidentment, el dialecte septentrional, sinó que la llengua ja estava en un estat de malaltia ja avançada, o un estat ja avançat, al Rosselló del segle XX, o en tot cas a la segona meitat o al final del segle XX, per ser una mica més optimista. El model de Fabra, però, ajuda a la recuperació de la llengua, en canvi, avui. I és això que és interessant, és una paradoxa interessant. D'alguna manera, el model fabrià s'imposa com a anticòs de la llengua davant de la desaparició dels combatents naturals que eren, que són, els locutors del dialecte. A dia d'avui, i fet ja fa temps, no hi ha debat sobre el model de llengua, Fabra ha guanyat. I al meu entendre no hi ha d'haver debat, i és un rossellonès que us ho diu, amb moltes medalles de rossellonès de Socarrel, si voleu, però d'alguna manera la meva posició sempre ha estat de defensar la llengua en comptes del dialecte, però no pas contra, sinó amb el dialecte, tot i que la meva fàbrica del dialecte s'està acabant, el procés de fabricació del dialecte s'està acabant. Moltes gràcies per la vostra atenció. Moltes gràcies. I per acabar tindrem la intervenció de l'Antoni Ferrando, que a més acaba de publicar un llibre que està molt directament relacionat amb el tema d'avui, el llibre Fabra, Moll i Sanchis-Guarner, la construcció d'una llengua moderna de cultura des de la diversitat. Antoni Ferrando és catedràtic emèrit de la Universitat de València i crec que és molt conegut per la seva publicació amb el company Nicolás de la història de la llengua catalana i també el de l'edició d'altres textos com la regla d'esquivar vocables i també per haver dirigit l'àrea d'història de la llengua del segon congrés internacional de la llengua catalana. Davant, Toni, gràcies. Moltes gràcies i moltes gràcies a la presidenta de la secció filològica per haver-me donat el privilegi, considero el privilegi, de poder parlar del mestre Fabra i del País Valencià. Tres són els aspectes que em proposa de tractar aquí. El primer és la presència del català de València en l'obra de Fabra i la recepció del fabrisme al País Valencià. El segon aspecte són els contactes de Fabra amb els valencians, sigui aquí o sigui al País Valencià. I tercer, si dona temps, l'actitud de Fabra sobre l'articulació cultural i política de Catalunya, València i les Illes Balears. Mirem el primer aspecte. La presència dels dialectes en la tasca codificadora de Fabra està estretament relacionada amb la resposta que ell mateix va donar a la següent disjuntiva. Hem de rebutjar en absolut els canvis que ha experimentat la llengua, els quals han romput la unitat aconseguida un dia, o recolzar el català literari sobre la llengua parlada, purificant-la, refinant-la, però evitant tots aquells retocs que la poguessin encarcarar? Tiento en termes del segle XIX, hem de seguir el català acadèmic o el català que ara es parla. Doncs bé, clar, Fabra s'inclinà, com sabem, per a segona opció. I això havia de comportar una atenció als dialectes,
com a expressions reals que són de la llengua parlada. Atesa la situació política de la comunitat lingüística catalana al primer terç del segle XX, l'èxit social i polític d'una tasca codificadora només podia ser viable al Principat. Tots ho sabem. Si calia evitar un divorci massa gros entre la llengua escrita i la llengua oral, paraules de Fabra, és obvi que el model de llengua literària que Fabra proposava no podia apartar-se massa de les formes, els usos i les preferències lèxiques del parlar de Barcelona, la ciutat des d'on irradiava el dinamisme polític, econòmic i cultural de la Catalunya de l'època. Fabra, home extremadament realista, n'era ben conscient i per això realitzarà una tasca codificadora basada en aquest parlar i adreçada bàsicament als catalans del Principat. Ara bé, el nostre lingüista era alhora una persona de sòlida formació científica i amb unes idees clares sobre l'abast territorial de la llengua catalana. En conseqüència, arriba a la conclusió que la seva proposta de codificació, si volia ser fidel a la tradició unitària de la llengua medieval i aspirava a ser acceptada en un futur més o menys pròxim per la resta de la comunitat lingüística catalana, havia de ser també compatible amb els altres dos grans dialectes de la llengua, el valencià o el mallorquí, segons la seva pròpia terminologia. En la seva comunicació Qüestions d'ortografia catalana al primer Congrés Internacional del 1906, Fabra, fidel al principi que calia evitar un divorci massa gros entre la llengua escrita i la llengua oral, encara considera la possibilitat de recórrer a diacrítics per a representar el timbre dels tres tipus de tònica, corresponents als dialectes oriental, balear i occidental. En canvi, quan parla de la supressió de la R muda final, die que una ortografia que escrivís clar, flor, etc., seria una ortografia dialectal no nacional, paraules textuals de Fabra, ja que caldria tenir sempre en vista la continuïtat i la unitat de l'idioma escrit, paraules de Fabra. La comunicació de Fabra té l'enorme valor d'explicitar per primera vegada en els seus escrits la necessitat de formular una ortografia nacional, és a dir, proposar un sistema gràfic que fos compatible amb tots els dialectes. Si en la restauració de la unitat ortogràfica del català el nostre lingüista reeixí ben satisfactòriament, en la codificació morfològica arribà a la conclusió que si es volia evitar un divorci massa gros entre la llengua parlada i la llengua escrita fora del Principat, calia reconèixer un cert grau de polimorfisme en la normativa, ja que, en paraules de Fabra, les diferències morfològiques i sintàctiques sols podem fer-les desaparèixer de la llengua escrita sacrificant un dialecte o l'altre, o allunyant la massa de la llengua parlada. I Fabra creia que la llengua escrita havia de reflectir una llengua parlada depurada d'interferències. En el cas dels escriptors valencians i baleàrics, la tasca de selecció havia de recaure molt especialment en els seus escriptors. Per això ens recomanava, nosaltres catalans no desitjaríem altra cosa sinó que emprenguéssiu una obra de forta depuració del vostre idioma, encara que no us preocupéssiu gens d'acostar-lo al nostre català, que tractéssiu de descastellanitzar el valencià i de redreçar-lo i d'enriquir-lo procurant acostar-lo al valencià dels vostres grans escriptors medievals. És de l'any 1918. Vistes des d'una perspectiva actual, les recomanacions de Fabra als escriptors valencians i balears semblen contradir tot el seu programa de codificació monocèntrica del català modern, ja que postulen una tasca de depuració autònoma per a cada una de les tres grans regions de l'idioma, amb l'esperança d'un futur retrobament. Però la seva posició és ben comprensible. En realitat, Fabra s'enfrontava amb tres greus obstacles si volia fer triomfar una codificació unitària i alhora uniforme. A, el trossejament administratiu del domini lingüístic i la diferent situació política i cultural de cada un dels territoris que el conformen. 2, l'absència d'una consciència lingüística unitària. I 3, la diferent evolució de la llengua pel que fa sobretot a la morfologia verbal en cada una de les tres grans regions de l'idioma. Fabra s'adonà de les dificultats d'acceptació social que la seva proposta de català literari podria tenir fora del Principat i conscient de la legitimitat històrica de nombroses formes conservades pels valencians i mallorquins, es limita a suggerir-nos els camins que havíem de seguir en l'obra de redreçament del nostre català. Car estava convençut que una actitud de respecte a la dinàmica pròpia de cada regió resultaria a la llarga més eficaç. Vista la consideració teòrica que a Fabra mereixen els dialectes,
Passem ja directament a considerar els elements poderiners valencians dins dels seus tres grans obres, les normes ortogràfiques, fonamentalment de Fabra, la gramàtica i el diccionari. Així tot, convé també fer un esment de la gramàtica de la llengua catalana, la més ambiciosa descripció diacrònica i sincrònica de l'idioma realitzada per mestre Fabra, perquè permet copsar molt bé quins són els tres dialectals no barcelonins que considera de major interès científic, quins són els criteris que el duran a proposar alguns d'ells en la gramàtica catalana normativa de l'any 18, com a formes i usos recomanats als valencians i balears, i quins dels elements dialectals no barcelonins considerava que podien servir per a la tasca de depuració i enriquiment del parlar de Barcelona. Les dades dialectals d'aquesta gramàtica ens ofereixen una informació molt precisa dels coneixements que Fabra tenia de la variació diatòpica en la diacronia i en la sincronia. Puc avançar que els coneixements històrics són remarcablement superiors als dialectals, situació, per altra banda, ben explicable, en un moment en què no es disposava de les monografies dialectals i dels atles lingüístics que es publicaran en dates posteriors. Mirem i passem directament ja a les normes ortogràfiques de l'any 13. Una anàlisi de les normes ortogràfiques des de la perspectiva sincrònica pot donar la impressió que han incorporat majoritàriament els usos gràfics del català de València. De vegades s'ha utilitzat aquesta impressió amb una fidelitat, diguem-ne, patriòtica. A Catalunya, per a justificar la participació del valencià en la normativa ortogràfica de la llengua catalana, com ja fa, per exemple, l'enyorat Jordi Carbonell. A València, per a presentar les normes com una ortografia valenciana, i doncs per a justificar que valencià i català són la mateixa llengua, com fa, per exemple, el recordat Josep Giner. Ara bé, un examen des de la diacronia permet deduir que el criteri adoptat per Fabra, el de la continuïtat i el de la unitat, és el de la continuïtat i la unitat de la normativa ortogràfica en relació a la llengua medieval, a la millor tradició literària i amb l'objectiu d'assolir la màxima coherència i compatibilitat interdialectal. Les normes ortogràfiques de Fabra de l'any 13 són el treball més reeixit del nostre mestre. Ben mirat, Fabra es limita a simplificar els usos gràfics de la Cancelleria Reial i els grans escriptors del segle XV. Els dos grans escriptors més invocats per Fabra en la gramàtica descriptiva són Bernat Metge i Joanot Martorell. Ara bé, hem de tenir present que l'evolució del català, especialment de l'oriental, ha originat o potenciat alguns fenòmens fonètics que requerien unes noves convencions ortogràfiques. En tractar de donar resposta a aquesta situació, Fabra observa algunes incompatibilitats entre català de Catalunya o oriental i valencià. I en casos d'incompatibilitat, la solució que adoptar s'ajusta al parlar de Barcelona. Et diré només tres casos en què hi ha aquests desajustos. En primer lloc, l'accentuació sobre la E tònica, que és d'acord amb el català de Barcelona. En segon lloc, l'aplec TLL, de mots com vella, espatlla, molle, en la qual hi ha una diferència entre l'usos de la normativa del 13 i allò que es pronuncia als Balears, a València i en el sud de Catalunya, que és vella, espatlla i molle. I la tercera és una sèrie de mots com platja, mitja, pitjor, sutja, lletja, desitjar, que s'escriuen amb uns dígrafs que responen justament a la pronunciació africana que tenen aquests mots en el català de Barcelona, però que si haguessin de seguir la tradició medieval hauria de ser sense aquests dígrafs, sinó simplement amb G o amb J, que són pronunciacions africades que manté el valencià. Tot això són les diferències que hi ha en la normativa ortogràfica entre el català oriental i el valencià. Mirem ara les de la gramàtica normativa. Són unes quantes més. La primera que ens crida l'atenció és el nom de les lletres. Fabra, en lloc de seguir la denominació tradicional de la FLMNR, que és la que preconitza Antoni Rovira i Virgili en la gramàtica elemental de la llengua catalana de l'any 16, i és de la nostra tradició, prefereix orientalitzar les denominacions castellanes de F, L, M, N, R i S, i les dissimula
posant-li una A final. Això a València presenta en l'actualitat uns resultats contradictoris. Hi ha uns sectors que segueixen fidelment la Convenció de Fabra i d'altres que segueixen la grafia castellana de F, E, L, etc. etc. El segon punt, i ja m'he referit abans, és la situació tancada de les E's tòniques, llevat de tres casos que es fa per convergència amb el català de Catalunya, que és València, València, què i per què, que nosaltres pronunciem tancat, però ho escrivim per convergència amb el català oriental, en accentuació oberta. La tercera és plurals, en ens, tipus òrmens, òrfens, etc. Això, per Fabra, són arcaics. En el nostre cas, en les nostres gramàtiques, hi ha també, i en la pràctica actual dels valencians, hi ha també una divisió d'opinions. Alguns segueixen els consells de Fabra i d'altres segueixen la proposta que en el seu moment va fer Sánchez Guarner i Valor en les seves gramàtiques, de mantenir les formes clàssiques i vives de tot l'occidental. La quarta és la triple gradació dels demostratius, dels pronoms neutres i dels adverbis de lloc. Això que Fabra, en un moment determinat, va recomanar, vull dir, en aquesta gramàtica, va recomanar de restablir en l'estil epistolar aquesta distinció locativa, però només per l'estil epistolar, per a nosaltres són una distinció que s'ha operat des de sempre i normalment les nostres gramàtiques segueixen preconitzant aquesta triple distinció. El següent criteri és el dels possessius meua, teua i seua. Això en aquesta gramàtica encara són dialectals, són reconeguts, però són dialectals i en canvi ja deixaran de ser dialectals per a Fabra mateix en la gramàtica pòstuma de l'any 56. El següent criteri, que hi ha, en el qual hi ha diferència, ja passem ja a la conjugació verbal, que és la cosa més difícil de compatibilitzar, és el tema de les formes del present indicatiu, la primera persona, també dels incoatius i dels subjuntius en ara, era, ira. En això sempre s'ha seguit el criteri de Fabra, però que posa entre claudàtors en la seva gramàtica normativa, que és el criteri també que ha seguit sempre Valor i Sánchez i que s'ha trencat només últimament, a partir dels anys 80, en què s'ha trencat parcialment, en què els mitjans de comunicació han imposat formes més acostades al parlar quotidià, com per exemple servir, servixes, etc. etc. No? O portara, portara, portares, portara, en lloc de portés o portàs, portasses, portàs. Després, pel que fa a l'examen lèxic de Fabra, el diccionari de Fabra, bé, el diccionari de Fabra recull molt de lèxic també de preferiment usat a València, fins al punt que Josep Giner, un deixeble de Fabra, va afirmar que és, sens dubte, el millor diccionari valencià. Evidentment, era una afirmació patriòtica, però en realitat també era una reconeixença que havia incorporat moltíssimes preferències lèxiques valencianes. Clar, no era per una coneixença directa del valencià, pràcticament Fabra no estigui en cap contacte amb valencians abans de l'any 1212, sinó perquè la seva font d'informació era el diccionari de Pere Labèrnia, que era un valencià de Traiguera, de la diòcesi de Tortosa, que ara després ha vingut a València, però que incorporà molts termes del tortosí i, per tant, del valencià. I també perquè va adoptar moltíssimes paraules el diccionari Aguiló, que sí que els coneixia bé, i com que estan basades molt en el llenguatge, en la llengua dels grans escriptors del segle XV, doncs moltes paraules dels grans literats del segle XV van ser incorporades en aquest diccionari. En lloc de fer ara una estadística dels valencianismes, entre cometes, de diccionari, crec que és més interessant prestar atenció a quins són els criteris que utilitza Fabra a l'hora d'incorporar-los. En primer lloc, són dos. Suplir les deficiències del barceloní modern, per exemple, incorporant adés, sodegar, banyar, ausades, etc., etc., i enriquir la sinonímia, mots com eixir, granera, melic, atzucac, vesprat, etc., etc.
També són bàsicament dos els criteris per a no incorporar-los al corpus normatiu. Un, que si són meres variants fonètiques, com són depòsit, díuit, murta, cementeri, fenoll, redó, verdader, etc., que es dona la causalitat que són les formes que nosaltres utilitzem. I per tant, hi ha en aquest cas un criteri, una divergència respecte a les preferències reals parlades i de diccionaris també valencians. No? I la segona, que siguen formes o construccions sense cap tradició literària, com per exemple xicón, destarifat, brull, clar. Ara ja no estem en l'època de la lliga del bon mot, sinó al contrari, pot ser la lliga del mal mot, i per tant allò que més s'estila, per dir-ho d'una forma, és utilitzar pues, aquells tipus de construccions de paraules sense cap tradició literària, però clar, que els escriptors d'ara utilitzen. Diré per exemple d'un company nostre que utilitza moltes d'aquestes paraules sense cap tradició literària, que és el Josep Piera, en un llibre que es diu Puta postguerra, que comença així el títol. No? Això a Fabra li cridaria molt l'atenció. Bé, i per això ell recomanava als escriptors valencians i mallorquins que només calia utilitzar aquestes paraules del seu propi dialecte si foren paraules importants dins del dialecte i sobretot pertanyents a la llengua escrita antiga. Així tot, Fabra concedia que un mot peculiar d'una contrada podria aspirar a ser incorporat al diccionari general de la llengua catalana si algun escriptor d'aquell parlar l'elevava a la categoria de mot literari. Com que avui s'escriuen tot tipus de paraules, aquesta doctrina de Fabra permet la incorporació massiva de moltes paraules. D'aquestes paraules de construccions de sense cap tradició literària. Fabra sí que es va adonar que faltava incorporar molt de lèxic valencià o d'altres dialectes i també, sobretot, de fixar bé moltes de les paraules introduïdes en el diccionari general de 1932. Jo crec que una contribució important a conèixer aquest vocabulari valencià és el que li va oferir Josep Giner en una obra inèdita, contribució al diccionari general de la llengua catalana que li va lliurar a Fabra l'any 33, tota la qual jo no sabia res. No sé si algú sap alguna cosa d'aquest estudi que li va lliurar Josep Giner. En tot cas, tinc la impressió que és més o menys el que Valor va enviar a Corominas en l'any 1948. Doncs bé, durant aquests anys de l'exili, al Rosselló, Fabra va corregir moltes de les paraules que havia incorporat al diccionari d'acord amb la pronunciació genuïna de l'època medieval i també del valencià o del dialecte occidental. Són molt conegudes, endenyar i no endenyar, galàpet, no galàpat, tàpera i no tàpera, vina i no vina, deler i no daler, s'ajolida, no s'ajolida, recor, recor, etc. Són paraules que avui s'han incorporat com a secundàries, en molts casos, però generalment com a primàries. Segon punt és els contactes de Fabra amb els valencians. Hauré de ser breu. Els contactes de Fabra amb els valencians es van produir a partir de l'any 12, perquè resulta que va haver una immigració massiva de valencians a Barcelona, de manera que els anys 10, de cada 10 barcelonins, un era valencià. Són més de 100.000 valencians que van vindre aquí, i només cal que mireu els cognoms dels vostres polítics per saber que són cognoms de valencians. El Maragall Mira, el Mascarell, el Giner, Mirall, etc. Doncs bé, quins són els valencians que va contactar en aquell moment? Doncs Miquel Duran i Tortajada, Jacint Maria Mustieles, Jesús Ernest Martínez Ferrando, Artur Perucho, no cal dir-ho, Josep Giner i Marco. Jo ara voldria, en tot cas, per de resumir, donar el testimoni aquí de l'opinió que Coberta, un dels més estrets col·laboradors de Fabra, va donar sobre el mestre Fabra quan l'any 1968 se'l va enviar, l'Institut d'Estudis Catalans el va enviar a València per commemorar el 100 aniversari del naixement de Fabra. Mireu el que diu Josep Maria de Cosa Coberta. Quant al senyor Fabra, val a dir que constituïa en el seu temps una singular excepció, car sempre s'interessà vivament per l'estat lingüístic del País Valencià i estigué ben informat de les orientacions dels seus escriptors.
Prou estic jo en condicions d'acreditar-ho, per tal com una sens fi de vegades havia parlat amb ell extensament d'aquests temes, adés a propòsit de la redacció dels articles del diccionari, adés al motiu de les freqüents visites de valencians que ell rebia, adés encara en ocasió de les meves sovintejades vingudes ací, a València, he fet, sens dubte, més d'una setantena, ben bé la meitat durant els llargs anys d'assidu tracte amb el mestre, i una d'elles, precisament, en companyia seua. No voldria silenciar, per exemple, la viva admiració que Fabra sentí per l'eficaç tasca gramatical de l'enyorat Carles Salvador. Quant a les visites, són quatre i tres estan motivades, i ho resumiré ràpidament, tres estan motivades per qüestions de normativa. La primera és l'any 15 i s'explica fàcilment. En les actes de l'Institut d'Estudis Catalans de la Ciència Filològica diu que es convé que els senyors Fabra i Clascar facin un viatge a València, Castelló i Alacant per i punts suspensius. Aquí hi havia un problema. Qui és el problema? Fullana. Fullana en aquell moment estava a punt de publicar una gramàtica elemental de la llengua valenciana que s'apartava de la normativa de Fabra. Per tant, l'objectiu de Fabra, evidentment, no era el de Clascar, que era ensenyar als valencians com s'havien de traduir els textos litúrgics, que això apareix en els actes, sinó justament convèncer a Fullana, dissuadir a Fullana d'adoptar una normativa diferent a la de l'Institut d'Estudis Catalans. Va fracassar perquè Fullana vivia mig partit entre un intent d'adhesió a Fabra, però també un intent de complaure a les classes dominants valencianes. I ell, tot i que era franciscà, va preferir el segon camí. La segona visita és l'any 30 i també està relacionada amb la qüestió normativa. I en aquest cas, per què? Per una raó, i és perquè continuem vivint en l'anarquia l'any 30, estic parlant de l'any 30, en l'anarquia ortogràfica, en l'ortografia gramatical, i per tant hi hagué un intent per part dels escriptors que publicaven taules de lletres valencianes d'arribar a un acord dels escriptors perquè a dotar-se d'una ortografia acceptada per tothom. Però Fabra no trobava molt arriscada aquesta iniciativa perquè no feia referència a les normes de l'Institut i, clar, no sabíem quin el resultat seria de convocar una sèrie d'escriptors i buscar una normativa entre aquests escriptors. Podria resultar un desastre, no? I, per tant, Fabra volia també dissuadir-los de fer aquesta crida als escriptors per adoptar un acord imprevisible. I la seva posició era que el calia és potenciar un grup d'escriptors ben orientats i acordats que imposessin per llur actuació intensa dins del camp de les lletres valencianes la normativa de l'Institut d'Estudis Catalans. Aquesta va ser la posició, però així tot aquesta crida no va triomfar i havíem d'esperar l'any 32. I si l'any 32, amb les normes de Castelló, va triomfar, és el preu de silenciar una sèrie de coses, i és que es va silenciar llengua valenciana, però també llengua catalana. Es va silenciar normativa de l'Institut d'Estudis Catalans, que són les de normes de Castelló, fonamentalment, però també el preu de fer unes concessions simbòliques, però també el preu, però també l'avantatge, que foren signades per tot tipus de persones d'ideologia diferent, des de marxistes fins a persones, podríem dir, de la dreta, dreta, dreta. El tercer viatge, també al País Valencià, l'any 35, en temps de la plena República, Segona República Espanyola, també tenia un objectiu de, podríem dir, de norma, relació de la normativa, en aquest cas, de la normativa de la toponímia major. Sánchez Guarner, Josep Giner i Nicolau Primitiu havien acordat una normativa i Coromins tenia molt d'interès d'acordar aquesta fixació dels topònims majors valencians en contactes directes amb Sánchez Guarner, Josep Giner i Nicolau Primitiu. I es van acordar sense cap problema. I el quart viatge és l'any 37 amb motiu del segon congrés el segon congrés d'intel·lectuals per a la defensa de la cultura. La cosa més interessant aquí és que Carles Salvador i Fabra van elaborar un escrit conjunt en defensa de la cultura catalana.
Per tant, comptat i debatut, els quatre viatges de Fabra al País Valencià testimonien el seu interès no solament per assegurar el triomf de la normativa de l'Institut Català, sinó també per a integrar el País Valencià en un projecte de recuperació de la unitat cultural i la col·laboració política. No puc fer, per raons de temps, el tercer aspecte, que potser era el més interessant del punt de vista actual, és el Fabra polític, però el Fabra polític, el Fabra que pensava com havia de ser les relacions amb el País Valencià, el Fabra que denuncia la Constitució espanyola perquè no permet la federació entre els territoris de llengua catalana, el Fabra que denuncia també les deficiències de l'Estatut de Catalunya, és el Fabra que heu determinat ja durant la Guerra Civil, diu, ja calgut que vingués la República perquè el català fos admès a l'escola, a la universitat, als organismes oficials, perquè en fi li fos reconeguda l'oficialitat dins del territori de Catalunya. Manca, però, encara que aquesta sigui reconeguda en totes les terres hispàniques de llengua catalana. Bé, com tots sabem, ja l'any 38-39, les terres de Catalunya i el País Valencià foren ocupades de nou militarment. S'ensorraren així tots els esforços per a reconstruir la unitat perduda, objectiu pel qual tant lluita Fabra. Però avui, 80 anys després, l'acció de Fabra és més viva que mai, i si avui visqués així, li direm moltes gràcies, mestre Fabra, seguirem els teus consells i el teu exemple. Gràcies. Molt bé, doncs passem ja a l'última fase del simpòsit d'avui. I ho agraeixo que faci simplement una síntesi de la relació i de la presència que va tenir el mestre dintre de l'àmbit de la nostra associació. O sigui, que pugui servir d'entrada a les consideracions que després es facin sobre quins resultats i quins sucs va donar aquella presència. Però primer tenir un esquema ja precís de quina intervenció i de quant temps hi va ser i què hi feia. Quan ens posem a analitzar el lligam entre Pompeu Fabra i l'Institut d'Estudis Catalans, arribem ben aviat i invariablement a la conclusió que per a Fabra l'Institut va ser l'eina que li va permetre materialitzar el seu projecte, llargament viscut, de codificació de la llengua i que l'Institut va trobar en ell la persona amb la capacitat necessària per dur a bon terme l'objectiu que s'havia proposat. L'Institut i Fabra es van complementar, doncs, en una simbiosi perfecta. Per arribar a aquesta coincidència positiva calia, però, conjuminar voluntats, i això no va ser difícil, perquè la decisió de l'Institut en la persona de Prat de la Riba com a impulsor màxim del projecte d'aconseguir el retorn de Fabra de Bilbao i la seva incorporació a la nounada secció filològica va ser corresposta per Fabra amb el lliurament absolut a l'encàrrec que assumia. Com que de com es resolguessin aquells moments inicialment vacil·lants de la secció n'havia de sortir el resultat desitjable, pot ser interessant de veure com s'encarava el camí que hi havia de menar. La secció, ho sabem, però val la pena de recordar-ho avui amb precisió, va ser creada en SEMS que la de Ciències el dia 14 de febrer de 1911 i per constituir-la van ser designats, s'ha dit, però recordem-ho ara, els membres següents: Antoni Maria Alcover, Lluís Segalà, Pompeu Fabra, Joan Maragall, Frederic Clascà, Àngel Guimerà i Josep Carné, dels quals només Alcover i Fabra tenien la lingüística com a primer objectiu. Com a fet històric, val a dir que a la primera sessió que es va tenir lloc el dia 9 de maig, només hi van ser presents Segalà, Clascà, Guimerà i Carné, de 7-4. Per poder veure les vicissituds que van concórrer en aquell inici, cal tenir presents dues circumstàncies que, en un sentit o altre, van ser determinants. En aquell moment, Pompeu Fabra encara era a Bilbao exercint la seva càtedra de química a l'Escola d'Enginyers. I aquell mateix desembre es va produir la mort de Joan Maragall. De com es va impulsar l'activitat prevista durant aquell primer semestre,
ens en pot fer càrrec el detall de l'assistència de cada un dels membres a les sessions que van tenir lloc entre la inicial, primera de la secció el dia 9 de maig i la darrera a la qual va assistir Maragall el 18 de novembre d'aquell 1911, un mes abans del seu decés, fet que va comportar la reducció de la sessió de la secció a 6 membres fins que Lluís Nicolau d'Olver va ocupar el seu lloc el 22 de març de 1917. En aquell període es van celebrar 28 sessions, en el període de la primera a la mort de Maragall, parlo, amb l'assistència següent: Josep Carner de les 28 a 27, Frederic Clascar a 26, Lluís Segalà a 21, Antoni Maria Alcobé a 20, Joan Maragall a 15, Pompeu Fabra a 10 i Àngel Guimerà a 1. Aquesta desigualtat va obeir a diverses raons. Carner hi era assidu, complint amb la seva funció de secretari, al principi hem de creure que era així, i Clascar i Segalà hi concorrien amb regularitat. Alcobé, com a president, hi va assistir sempre que no coincidís amb una anada a Mallorca. Maragall hi va concórrer habitualment, llevat del període estival, d'aquell 1911, contràriament a Fabra, que va ser a totes les sessions que es van escaure durant la seva estada a Barcelona entre curs i curs, justament durant l'estiu. El cas més singular és el de Guimerà, que hi va ser el primer dia i no hi va compareixer més, fet que va fer que no coincidís mai ni amb Alcobé, Maragall ni Fabra. Un cas per tenir-lo com a curiositat i tenir-lo present, no passa res. Tot i així, va mantenir la seva condició de membre fins a la mort el 1924. Una coincidència remarcable és la de Maragall i Fabra, que només es va donar una vegada, el 7 de juliol, just amb la vinguda de Fabra, la primera vegada que hi assistia Fabra, i l'inici de l'espai vacacional de Maragall. Una trobada que es pot considerar històrica i que deixa oberta la locubració de què hauria pogut donar de si la conjunció dels seus conceptes lingüístics. Penso que és una cosa que potser encara valdria la pena d'aprofundir-hi. Pel que fa a Fabra, va quedar demostrada des del primer moment la seva adscripció incondicional a l'Institut, no tan sols amb la seva presència, sinó per l'atenció que dedicava a cada una de les responsabilitats que assumia, la seva participació en l'elaboració i la consensuació de les normes ortogràfiques. El primer gran repte que va haver d'afrontar l'Institut va ser, com molt bé ha analitzat Mila Segarra, decisiva. A partir d'allí, la secció filològica va portar el timó de la normalització de la llengua i aquest timó el va anar governant d'una manera progressiva Pompeu Fabra. La creació de les oficines lexicogràfiques va ser un pas en aquest sentit i des de l'inici de 1912 Fabra n'esdevé el director, així com de l'oficina de revisió d'originals que es crea al si mateix d'aquestes oficines lexicogràfiques. Quan ens fixem en la seva obra publicada, veiem, però, que només una part mínima va aparèixer en publicacions de l'Institut. Això s'entén bé perquè l'Institut s'ha limitat sempre a mantenir col·leccions i a editar textos molt determinats i, a més, perquè Fabra va tenir sempre altres opcions, començant per la primera de l'Avenç, que va publicar la seva obra des del primerenc ensaio de gramàtica de català moderno, el 1891, fins a la gramàtica de la llengua catalana el 1912, passant per altres tractats i traduccions. Posteriorment va continuar incorporant obres seves a altres editorials fins al decisiu Diccionari General de la Llengua Catalana, que el 1932 va aparèixer amb el segell de Llibreria Catalònia. Sempre, a més de la seva constant presència en la premsa, mitjà que va utilitzar d'una manera excepcional en textos d'aquesta disciplina, entre els quals destaquen normalment i, com tots sabem, les celebrades converses filològiques. Amb tot, no és pas que no tingués una presència continuada i oportuna en les publicacions de l'Institut. La primera mostra, ben significativa, és que el 1907, any de la creació de l'Institut amb la seva única secció històrico-arqueològica,
al moment de concebre el primer anuari ja li fos ofert de participar-hi i ho fes amb el text sobre diferents problemes pendents en l'actual català literari, anàlisi precisa i anticipada de les qüestions que havien de centrar l'atenció de la secció filològica que s'havia de crear 4 anys després, a l'hora d'encarar la problemàtica de la codificació de la llengua. I ja en aquell moment va aportar el primer i segon números del butlletí de dialectologia catalana l'important i esclaridor treball Els mots àtons en el parlar de Barcelona. Com a fets absolutament transcendentals, cal recordar l'edició l'any 1917, és lògic i això ho tenim ben present durant tot aquest any, del determinant diccionari ortogràfic i el 1918 de la imprescindible gramàtica catalana dins la Biblioteca Filològica de l'Institut. Aquest sí, això al costat d'aportacions puntuals com l'extens article, la coordinació i la subordinació en els documents de la Cancelleria Catalana durant el segle XVI, publicat el 1926, el volum primer de les memòries de la secció filològica. Altres aportacions seves a les publicacions de l'Institut són 2 extensos informes sobre report dels treballs fets per les oficines lexicogràfiques durant el bienni de 1913-14, ha aparegut el 15 aquest, i el corresponent al bienni 1915-16 amb data de 1917, fets amb Pere Bernils, i també la memòria sobre la preparació del diccionari de toponímia i onomàstica redactada amb Jaume Bofill i Mates el 1922. Cal destacar també els textos que, com advertiment, encapçalaven el primer fascicle i el primer volum, 1914-15, del diccionari Aguiló, i encara l'advertiment i nota per a l'ús de la llista que encapçalen la llista dels noms dels municipis de Catalunya el 1933, establerta per la secció filològica per encàrrec a l'Institut de la Generalitat de Catalunya. Aquesta presència puntual en publicacions de l'Institut es corresponia a molts altres textos fabrians que apareixien en editorials diverses, entre els quals el fonamental Diccionari General de la Llengua Catalana, com hem dit, sota el segell de Catalunya, bé que hagi estat al si mateix de l'Institut, com ho testimonien els milers de fitxes rigorosament conservades a l'arxiu. La vinculació de Fabra amb l'Institut ha quedat demostrada abastament en tots els sentits, però per comprovar el seu compromís amb la institució, més enllà de la seva participació en les decisions lingüístiques, és bo de recordar com des del primer al darrer dia no va dubtar a assumir responsabilitats en les tasques de govern. A la primera sessió de la secció filològica, aquell 9 de maig de 1911, ja li va ser atribuït en absència el càrrec de tresorer, el qual va ser assumit inicialment per Josep Carner fins que Fabra s'incorporés al retorn de Bilbao, fet que es va produir d'una manera puntual el 7 de juliol. Cal dir que, en ocasions posteriors, per absència de Carner, Fabra també va fer la funció de secretari, el va substituir. Va mantenir el càrrec que li comportava formar part de la ponència econòmica de l'Institut fins al 13 de novembre de 1915, quan Lluís Segalà, per manca d'avinença amb el president de la secció, va deixar la vicepresidència i va ser assumida per Fabra. L'absència d'Alcover, cada cop més freqüent a causa del seu estat de salut, i les habituals estades a Mallorca amb el seu progressiu allunyament de les tesis de la secció, va fer que l'immediat 19 de novembre de 1915 Fabra ja presidís la secció, fet que s'havia produït per absència del president Alcover i el vicepresident Segalà els dies 20 de març, 9 i 16 i 23 d'abril d'aquell mateix any. El dia 24 de març d'aquell 1916 torna a presidir Alcover, revenint de Mallorca després d'una etapa que no sabem bé per què s'hi va estar tant ni s'hi deixava de ser, però no assistia a les sessions. Amb Fabra, aquell dia 24 de març del 16, presideix Alcover amb Fabra, Clascà, Segalà i Carner presents.
com ho fa en sessions següents. L'11 d'agost, quan ja s'accentua el distanciament d'Alcover, presideix Fabra, i el 15 de maig de 1917 ho torna a fer Alcover, però l'immediat 20 de juny ja figura per darrera vegada al capdavant de la secció. A partir d'aquell moment entra en un període de relacions crítiques que porten al fet que l'11 d'octubre de 1917 li sigui demanada la renúncia tàcita, que Alcover no accepta, fins al 28 de juny de 1918, que el ple de l'Institut acorda per unanimitat, cito, la suspensió de les funcions, atribucions i dignitats que com president tenia mossèn Alcover. Davant aquesta circumstància concreta, el dia 1 d'agost se celebra una sessió de la secció filològica amb la presència de Pompeu Fabra, Frederic Clascà, Lluís Segalà, Lluís Nicolau d'Orbé, Jaume Bofill i Mates i, suposadament com a secretari, per bé que a l'acte no hi consta, Josep Carné, on s'acorda textualment l'Institut de la Llengua Catalana, tenint en compte aquesta comanda, el que li havien encomanat de fer, i apreciant la impossibilitat de convivència amb mossèn Alcover, reconeguda per l'Institut d'Estudis Catalans en l'acord de la cessació de correspondència amb dit senyor, acorda procedir al nomenament del seu president. Es procedeix a l'elecció de president i resulten 5 vots pel senyor Fabra i un pel senyor Segalà. Resulta, doncs, nomenat president el senyor Fabra, 1 d'agost de l'any 18. I així, descaridament i sense més vacil·lacions, es donava pas al període sense solució de continuïtat de la seva presidència, que tot i els obstacles i les adversitats indispensables que havia, impensables, perdó, que havien d'esdevenir, havia de durar 30 anys, és a dir, fins a la seva mort. Fabra va assumir el càrrec amb tota la responsabilitat que mereix, com ho demostra la seva presència pràcticament sistemàtica a les sessions i la manera de fer-se seves les obligacions que se'n derivaven. Va encapçalar sempre les decisions que s'anaven prenent en qüestions de llengua. Va buscar sortides plausibles als afers interns de la secció i la va representar amb dignitat de l'Institut en fora. La seva presidència s'inicia i es projecta amb empenta i regularitat, fins a arribar a la dictadura de Primo de Rivera, que redueix l'Institut a una vida migrada i trasbalsa la vida de Fabra i de la institució. L'any 1924, pel fet d'adherir-se al manifest per l'afer de Georg Dusselhauer, va ser destituït de la càtedra de llengua catalana de la Universitat Industrial, lloc que poc després va ocupar precisament mossèn Alcover. Aquest fet el situava en una posició delicada si es té en compte que perdia aquell suport bàsic i que l'Institut també havia entrat en una etapa d'activitat limitada i de situació econòmica compromesa. El 1925 veia com les oficines lexicogràfiques es convertien de gust per força en el Servicio de Investigaciones Filológicas. Fabra hi va ser mantingut com a director, però amb una funció restringida. Sempre amb el sentit pragmàtic que el caracteritzava, va aprofitar, però, el temps i l'espai per intensificar la redacció de les fitxes per al Diccionari General de la Llengua Catalana, que ja havia emprès amb el suport oportú de Francesc Cambó. En aquelles mateixes circumstàncies es produeix una nova prova reveladora del seu capteniment, amb l'afany suposadament capciós, per no dir pervers, d'allunyar-lo del seu objectiu, li va ser ofert l'ingrés a la Real Acadèmia de la Llengua, proposta que no va dubtar a rebutjar. Aquesta plaça, teòricament destinada a un representant de la nostra llengua regional, va ser ocupada posteriorment per Llorenç Ribé. Fabra va anar eludint els embats de la dictadura i així va poder veure com la Diputació, presidida per Joan Maluquer i Viladot, el 1930 restablia la càtedra de llengua catalana i s'hi podia reincorporar,
Fabra, a la vegada que es recuperava el nom i l'acció de les oficines lexicogràfiques. El període dels anys 30 també va ser malauradament més convuls del que a l'inici es podia esperar i desitjar. La normalitat restablerta també va ser sobtadament interrompuda el 1934 pels fets del 6 d'octubre, que, a més de les seqüeles derivades de la suspensió de l'Estatut, van comportar l'empresonament de Fabra per la seva condició de president del patronat de la Universitat Autònoma des del dia 27 d'octubre al 8 de desembre. La secció filològica va reprendre així que va poder la seva activitat, com ho demostra la sessió celebrada tot just el dia 10, dos dies després de l'alliberament de Fabra, i presidida naturalment per ell ja. Durant aquells anys incerts havien anat avançant a empentes i rodolons les obres de la casa de convalescència, d'aquesta casa, que corresponia a l'antic Hospital de la Santa Creu, que l'Ajuntament havia cedit a la Diputació per instal·lar-hi l'Institut. I el 12 de desembre de 1936, Pompeu Fabra va poder presidir la primera sessió de la secció filològica a l'estatge actual, amb l'assistència, cal també deixar-ne constància, no hi sobre, dels membres, Carles Riba, Joaquim Ruïda, Josep Maria López Picó i Lluís Segalà. L'estat de guerra, però, no va permetre aconseguir-hi l'estabilitat i, segons que es desprèn de les actes, el dia 6 de febrer de 1937 s'hi va celebrar la darrera sessió, tot i que aleatòriament es va continuar mantenint l'activitat de la secció en reunions al despatx de Fabra. Aquesta presidència continuada de la secció li atorgava de forma rotatòria la de l'Institut, que corresponia al darrer quadrimestre de cada any. Fabra va presidir per primera vegada el ple de l'Institut el 28 d'octubre de 1918, amb l'assistència de Josep Puig i Cadafal, Joaquim Miret i Sans, Jaume Massó i Torrents, Antoni Rubió i Lluc, Pere Coromines, Josep Carné, Lluís Segalà, Josep Maria Bofill i Pitxot, Frederic Clascà, Francesc Martorell i Lluís Nicolau d'Albert, amb el qual va signar l'acte. I també en aquesta funció va complir sempre amb la dignitat que li esqueia. Un moment especialment significatiu d'aquesta representativitat va ser l'honor d'encapçalar el seguici d'autoritats acadèmiques presents a l'enterrament del president Francesc Macià el desembre de 1933 representant l'Institut. Al llarg dels 37 anys que va ser membre de l'Institut va estar sempre al seu servei en les ocasions oportunes i més diverses, en viatges a les Illes i al País Valencià amb l'objectiu que ell sempre anhelava de reforçar la unitat de la llengua, signant manifestos també en aquesta línia com desviacions en el concepte de llengua i pàtria el 1934 i missatge als mallorquins el 1936 al costat d'altres membres de l'Institut, assumint amb Joan Coromines la direcció del butlletí de dialectologia a la darrera època dels anys 30 o formant part del jurat de premis atorgat per l'Institut com el Premi de Filologia en 10 ocasions, el Prat de la Riba en 2 i el Francesc Ribes en 1 entre els anys 1919 i 1936. De Fabra, diem i amb raó, que va treballar per la llengua tota la vida, i això es fa evident si pensem que entre els 16 i els 18 anys ja va concebre el seu sempre recordat ensaio de gramàtica de català moderno, i que la mort el va sorprendre havent escrit 21 dels 23 exercicis de les lliçons que componen el curs de llengua catalana per correspondència que el Servei de Cultura de la Generalitat va organitzar l'any 1948 per als exiliats de tot el món. I fou també fins al darrer moment que, tot i l'aïllament a què el va sotmetre l'exili, va estar pendent de les vicissituds en què es debatia l'Institut, com ho demostren els contactes epistolars que procurava mantenir, tot i les dificultats, bàsicament amb Ramon Aramon i Joan Coromines,
per examinar, sobretot, qüestions relatives a la llista d'incorporacions i modificacions que caldria tenir en compte en la segona edició del diccionari. A l'hora del decés, el trist Nadal de 1948, aquest distanciament es va evidenciar d'una manera cruel, fins al punt que cap membre de l'Institut no va tenir la possibilitat d'anar-lo a acompanyar en aquella darrera excursió. Immediatament, però, el 29 de desembre, va ser convocada una sessió plenària extraordinària per recordar-lo. Atesa la imminència del fet i les circumstàncies d'allunyament forçat en què encara es trobaven alguns membres, és significatiu de remarcar-ne la concurrència. Hi van assistir, i valguin la memòria, Josep Puig i Cadafal, Eduard Fontserè, Carles Riba, Josep Maria López Picó, Jordi Rubió i Balaguer, Agustí Duran i Sempere, Pius Font i Quer, Josep Maria de Sagarra, Higini Anglès, Joaquim Carreras i Artau, Pere Boigues, Leandre Cervera, Ferran Soldevila i Ramon Aramunt. Va donar notícia de la mort el president Puig i Cadafal, que va glossar la figura de l'amic destacant que, cito, Fabra era matemàtic i com a matemàtic volgué establir les normes per a la llengua, i afirmant encara que el criteri d'en Fabra és el que s'imposà i això donà to als nostres treballs de lingüística. Carles Riba, com a president accidental de la secció filològica, el va recordar amb conceptes com Fabra no volia ressuscitar una llengua medieval, sinó formar la llengua moderna que hauríem tingut sense els segles de decadència i de supeditació a una llengua forastera. I segueix, no era un científic interessat, bé que en tingués tota la probitat. Ell volia servir el seu país i pensava en la llengua de tot el poble. I va concloure encara, Fabra ha mort, queda entre nosaltres deixebles seus, ells provaran el valor de la seva obra. L'Institut, en el temps, ha sabut continuar recordant honorablement la seva tasca i la seva fidelitat, i en són una mostra permanent tant l'Espai Fabra a l'àmbit de presidència com la Sala Pompeu Fabra al cor de la secció filològica, que perpetuen el seu nom amb dignitat. Fabra va creure sempre que la seva obra era com una acció de govern, conscient que la llengua vertebra un poble i que llengua i nació són inseparables. I aquest principi el va sustentar i el va propagar sistemàticament des d'aquesta casa. Podem dir, doncs, que l'Institut va honorar sempre en la memòria Pompeu Fabra i que ell va ser fidel sempre a l'Institut. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Jordi, per aquesta exposició tan documentada. Què podem dir, què puc dir de Joaquim Rafel, del pròxim ponent? En poques paraules, sintetitzant la seva labor. Jo diria que en el terreny de la lexicografia és el continuador brillant, renovador d'aquesta matèria dins l'Institut. Va començar publicant en competència, amb rigor, les converses filològiques, una edició magnífica, però després ens ha mostrat la seva competència, el seu gran valor en el terreny de la lexicografia, amb el corpus textual informatitzat de la llengua catalana, que és un ressò del tresor de Nancy, però que el supera. I això és important. Per si fos poc, encara poder comptar amb el seu haver dos diccionaris manuals diferents. Això es diu fàcilment, però crec que val la pena
de posar-ho en relleu i repetir-ho una vegada i una altra. Joaquim Rafel, tens la paraula. Moltes gràcies. Se sent bé? Sí? Moltes gràcies per aquesta generosa presentació, que no sé si mereixo. A veure, quan ens vam reunir els tres ponents d'aquesta sessió, vam decidir de comú acord que la meva intervenció es titularia Pompeu Fabra, home de l'Institut. Sota aquest títol, que em podeu comprendre, hi podem fer cabre diversos aspectes i diverses, en fi, de la vida i de l'activitat de Fabra relacionades amb l'Institut. Jo he hagut de fer una cosa molt sintètica. La primera versió que vaig preparar superava com a més del doble el temps que m'havien atribuït i, per tant, he hagut de suprimir moltes coses. Entre elles, i ho dic perquè crec que és important, una sèrie de textos que donen suport o complementen o expliquen algunes de les afirmacions que hi faig, que espero que s'entenguin sense els textos. Els textos són importants, crec, sobretot perquè molts d'ells, de Fabra o dels seus oponents, eren bàsicament, en molts casos s'han de llegir entre línies i s'han de saber interpretar. Que els textos no hi són, excepte, en fi, uns breus esments que pensava que eren imprescindibles. Bé, la incorporació de Fabra a l'Institut d'Estudis Catalans el 14 de febrer de 1911, quan faltaven pocs dies perquè complís 43 anys, és un fet d'una gran transcendència en la seva trajectòria vital. A cada frase jo faria uns comentaris, però no els puc fer. Els 40 anys en la vida de moltes persones són importants. No totes les persones que han estat admesos com a membres de l'Institut, aquesta circumstància ha representat un canvi important en la seva trajectòria vital. Això suposo que està en la ment de tots. Passa de ser un gramàtic i un lingüista notori, que és el que era en aquell moment, a part d'enginyer químic i professor d'aquesta matèria, passa de ser un gramàtic i un lingüista notori amb algunes idees sobre quins haurien de ser els criteris per aconseguir una ortografia unificada, a pertànyer a una institució que tenia per missió establir la normativa de la llengua catalana, atenció, d'una manera col·legiada. No solament per part dels membres de la secció filològica acabada de crear en el moment de la incorporació de Fabra a l'Institut, sinó també per part dels membres de les altres seccions de la Corporació Acadèmica, en aquell moment la Històrico-Arqueològica i la de Ciències. En la vida de Fabra podem distingir, doncs, dues etapes, la d'abans i la després de pertànyer a l'Institut d'Estudis Catalans. No podem perdre de vista l'activitat de Fabra anterior al seu ingrés a l'Institut, que es concreta, d'una banda, en les gramàtiques de caràcter descriptiu, Ensayo de Gramática del Catalán Moderno de 1891, quan tenia només 23 anys, i Contribució a la Gramàtica de la Llengua Catalana de 1898. Aquesta faceta de gramàtic descriptiu culminarà amb la publicació l'any 1912, quan feia poc que havia ingressat a l'Institut, de la Gramàtica de la Llengua Catalana, que ha estat considerada unànimament com el seu tractat gramatical més important, com ja s'ha dit en altres de les intervencions d'aquest simposi. Antoni Maria Badia, en el prefaci de l'edició facsimilar d'aquesta obra publicada l'any 1982, diu: Sempre que n'he tingut la benentesa, he proclamat que la gramàtica de 1912 és l'obra més sòlida de Fabra pel seu suport científic i per la seva expressió formal. Joan Coromines, parlant d'aquesta obra, diu que s'imposa de reconèixer-hi una perfecció difícilment superable. Aquesta gramàtica pot ser considerada, crec, com una frontissa entre les dues etapes diferenciades en què es desplega l'activitat de Fabra, l'anterior i la posterior al seu ingrés a l'Institut. Així sembla entendre-ho Sebastià Bonet quan diu:
Considerada per moltes autoritats com el tractat gramatical de Fabra més important, la gramàtica de la llengua catalana és l'obra en què culmina la seva activitat prèvia a l'assumpció formal de responsabilitats com a membre de la secció filològica de l'IEC, les famoses normes ortogràfiques del qual van ser proclamades l'any següent. D'altra banda, és també en aquesta etapa prèvia que Fabra publica els treballs que Coromines qualifica com articles de lingüística pura. Entre aquests podem esmentar Etude de fonologia catalana, publicat a la Revue Hispanique l'any 1897, Les étoniques du catalan, publicat també a la Revue Hispanique l'any 1906, i la recensió que va publicar conjuntament de la Grammaire de langue romane de Wilhelm Mayluke i de l'article sobre el català d'Amor el Fasio i de J. Sarviandi, publicat en el Grundris de Romanische Philologie, que el va publicar a la Revue Hispanique també l'any 1907. En aquesta primera, per tant, veieu articles pròpiament, doncs, com diu Coromines, de lingüística pura. En aquesta primera època, a més dels treballs acadèmics en què es mostra la seva condició de lingüista eminent, Fabra manifesta la seva preocupació per la unificació de la llengua, especialment de l'ortografia, davant els diferents criteris que es posaven en pràctica a l'hora d'escriure en català. Comença, doncs, a estar preocupat pels aspectes normatius i a difondre'n les seves opinions dins la campanya lingüística de l'avenç a favor d'una reforma ortogràfica. La difusió sistemàtica de les seves idees concretes sobre ortografia comença amb l'article La representació de la L palatal, publicat al butlletí del Diccionari de la Llengua Catalana 1902-1903, i es manifesta d'una manera sistemàtica amb la seva participació en el primer Congrés Internacional de la Llengua Catalana celebrat l'any 1906, amb la seva famosa comunicació Qüestions d'ortografia catalana. I amb esmenes parcials a la ponència de Miquel Costa i Llobera i esmenes totals a les ponències d'Antoni Maria Alcobé, de Bernat Obrador i de Víctor Oliva. En la seva comunicació, Fabra exposa les seves opinions i l'estat dels seus treballs sobre la lletra H, sobre la R muda, sobre l'accentuació gràfica i sobre la lletra C trencada, a part d'altres comentaris menys extensos sobre algunes qüestions particulars. A partir del Congrés i de la participació destacada que hi tingué Fabra, els fets es precipiten i acaben amb el seu trasllat de Bilbao a Barcelona, la dotació de la seva càtedra de català a la universitat i la seva incorporació a l'Institut d'Estudis Catalans, com he dit, el 14 de febrer de 1911, acabada de crear la secció filològica. A partir d'aquest moment dedicarà els seus esforços a l'establiment de la llengua normativa i a una tasca divulgadora a través de conferències, d'articles als diaris i de llibres escolars, deixant de banda l'estricta activitat de lingüista pròpiament dita que havia caracteritzat la primera part de la seva vida i que, com ja he apuntat, podem considerar que culmina precisament l'any 1912 amb la publicació de la Gramàtica de la Llengua Catalana, l'última que redactà de caràcter descriptiu, no normatiu. Ja he dit en alguna altra ocasió que no és fàcil per a un professional repartir la seva activitat entre l'estudi científic de la llengua, és a dir, la descripció d'allò que la llengua és i el descobriment de les regles internes que en regulen el funcionament en tota la seva complexitat. I l'elaboració de prescripcions normatives, és a dir, la determinació de les pautes de conducta lingüística que han d'ésser recomanades als parlants o imposades per algun tipus de coerció. Podríem considerar que aquestes dues actituds són contraposades, per tal com si la llengua real es caracteritza per la seva condició variable i dinàmica, la normativa lingüística tendeix a la unificació i confereix a la llengua una naturalesa estable, conseqüència de la codificació. Si la primera implica més complexitat i efervescència, la segona suposa simplificació i immobilitat convencional. No hem de deixar de dir, però,
que un major coneixement de la realitat lingüística o de la realitat de la llengua, fruit d'una anàlisi lingüística acurada, propicia un major encert a l'hora d'establir les prescripcions normatives, tot i el seu caràcter convencional. Això ho veiem clarament en el cas de Fabra. Els seus coneixements en tant que lingüista eminent afavoreixen l'encert de les seves decisions i li serveixen per a justificar convenientment les solucions adoptades. Fabra podríem dir que saber sacrificar-se i visqué amb aquest dualisme interior, la descripció i la prescripció. I això ho feu perquè ho cregué necessari per a la pervivència i per a la unitat de la llengua. És en aquest sentit que Rovira i Virgili digué que per a Pompeu Fabra ésser gramàtic era la forma d'ésser patriota i que Joan Coromines, en un article publicat a Serra d'Or l'any 63, parla de la limitació que el deure patriòtic imposar el talent doctrinal d'aquell gran català. Fixeu-vos, la limitació que el deure patriòtic imposar el talent doctrinal d'aquell gran català. No tothom entengué, però, el patriotisme de la mateixa manera. En nom d'aquest patriotisme foren fetes una bona part de les crítiques, algunes molt agres, que Fabra suportà en silenci i que indubtablement esdevingueren una circumstància molt amarga en el seu petit drama interior, que imaginem ple de disgustos i d'aflicció. El fet és que Fabra fou acusat contínuament de dogmatisme pels seus detractors i opositors. Pensem que aquestes acusacions, a les quals no va respondre mai, havien d'ésser molt doloroses per a ell, que mai no considerà incontestables cap de les normes de la gramàtica o de l'ortografia. Vegem, per exemple, el que diu a propòsit de l'ela geminada en un curs professat a la universitat, extret dels apunts taquigràfics que en va prendre Anna Pi i Pousa. Aquesta dificultat, diu Fabra en la seva classe, es refereix a la descriure correctament la geminada en els mots que pertoca, es corregirà quan es modifiqui la pronunciació i en els llocs on escrivim dues L's les pronunciem així mateix. Si al cap d'un temps la gent continua pronunciant-ne una, s'haurà de repassar el diccionari i corregir les paraules adaptant-les a la pronunciació i llavors consagrarem la mort de la L geminada. Això no vol dir que Fabra pensés que tothom pot escriure com vol. Molt al contrari, la disciplina és per ell una regla de primer ordre, en donar una bona mostra escrivint i escrivint en una ortografia que contenia moltes solucions contràries a allò que ell havia defensat de manera ben argumentada. L'ortografia és per ell una convenció i això és el que justifica el compliment absolut de les seves regles. Vegem el que diu sobre això en la transcripció feta, en aquest cas, per Joan Miravitlles, d'un altre curs pronunciat a la Universitat de Barcelona per Fabra. Això és l'ortografia. No es poden tenir idees pròpies. Altrament, tots faríem el que voldríem. Vindria l'anarquia ortogràfica i un estranger, si s'ho mirava des de fora, diria aquesta gent són pocs i no s'entenen. I si és un centralista, diria aquest poble no pot ésser lliure, no té personalitat, necessita la direcció i l'ajut d'una altra nació més entenimentada. Hem de seguir sempre les regles establertes, tant si són bones com si no ho són. Fabra estava convençut, d'altra banda, que les noves generacions són la garantia de l'èxit dels canvis. Això també podria ser molt ampliat, però no podem fer-ho aquí. És cert que en determinats moments, per poder sortir dels atzucacs que sovint provocaven les discrepàncies entre els membres de l'Institut que havien d'aprovar els documents normatius i per esquivar les dificultats per acomplir les exigències estatutàries de l'aprovació per l'Institut en sessió plenària, Fabra, que en paraules de Joan Coromines, quan calia no deixava de recórrer a una honesta astúcia, va tirar pel dret, al·ludint moltes vegades als procediments reglamentaris. I això va provocar que fora de les normes ortogràfiques promulgades l'any 1913, que foren notablement modificades posteriorment en el diccionari ortogràfic, les obres considerades normatives, Diccionari Ortogràfic, Gramàtica Catalana de 1918 i Diccionari General de la Llengua Catalana,
no vagin tenir el reconeixement formal de l'Institut com a tals i foren publicades sota la responsabilitat de Pompeu Fabra. El diccionari ortogràfic, segons diu en la portada, publicat sota la direcció de Pompeu Fabra, i la gramàtica i el diccionari general en Fabra en qualitat d'autor. La gramàtica encara publicada per l'Institut, però el diccionari per una editorial privada. És conegut, d'altra banda, que no totes les idees ni totes les propostes de Fabra sobre ortografia foren adoptades per l'Institut i alguna de les que triomfaren en les normes de 1913 fou modificada en sentit contrari en l'ortografia definitiva del diccionari ortogràfic. La proclamació de les normes de 1913, a part de reaccions de tota mena a favor i en contra, suscitaren una curiosa actitud del poeta Josep Vicenç Foix, que reivindicava les solucions de Fabra que no triomfaren, fins al punt de practicar-les quan escrivia per a ell, segons explica en unes proses del seu dietari, que seria molt interessant poder llegir aquí, però que no podem fer-ho. Fabra, però, saber renunciar per disciplina a aquelles de les seves propostes que no foren acceptades per l'Institut en el procés de gestació de la normativa ortogràfica. Així ens ho diu d'una manera explícita en el seu important article titulat «De la depuració de la llengua literària». Diu: «Jo, i recordaré solament que jo havia estat un decidit partidari de la supressió de la H etimològica mantinguda per l'Institut, jo sé bé prou com sap greu de renunciar a una solució ortogràfica que llarg temps hem patrocinat. Però he de dir que des que el sistema de l'Institut ha estat generalment acceptat, el greu que em podia saber de renunciar al triomf de totes aquelles meves solucions que no aconseguiren d'ésser incorporades a aquell sistema ha desaparegut davant el fet de la seva adopció per la generalitat dels qui escriuen en català». Entre els diferents aspectes que foren objecte de discussió i de resolució a l'hora d'establir les normes ortogràfiques, n'hi ha un que presenta una trajectòria particular. Es tracta d'un aspecte de l'accentuació gràfica, concretament d'aquell que, segons les regles ortogràfiques promulgades el 1913, feia accentuar gràficament la U d'un mot com «continua», que avui escrivim sense accent, i en canvi deixar d'accentuar gràficament el mot que avui escrivim «continua» amb accent. És a dir, exactament al revés. En efecte, entre els mots paroxítons sense accent gràfic, les normes esmenten «sàvia», «ingènua», «ingènues», i dediquen un paràgraf als mots del tipus «estudia» que prescriuen accentuar-los. Podem afirmar que aquest és el criteri que havia propugnat Fabra anteriorment. A l'ensaio de gramàtica del català moderno esmenta entre els mots que duen accent gràfic «llibreria», «continuo», «actua», etc. Aquest criteri contrasta com el mateix Fabra es preocupa de destacar d'una manera molt documentada en la mateixa gramàtica amb el sistema d'accentuació de l'Acadèmia de Bones Lletres, per una banda, i amb el de Bofarull, per una altra, que segueixen unes pautes més pròximes a l'ortografia actual, precisament. A l'origen d'aquesta discrepància de criteris ortogràfics hi ha, sens dubte, una diferència d'actitud davant la tendència a pronunciar en forma monosil·làbica certes combinacions de vocals que tenen com a primer element una I o una U, com en els mots pàtria, mútua, de què Fabra dona testimoni des de molt aviat en la seva gramàtica de 1891. La mateixa posició sobre aquest punt apareix d'una manera igualment explícita a l'article erudit Etude de Fonologia Catalana, que no citaré aquí també per manca de temps. Davant aquesta tendència, en la pronunciació corrent del català hi ha hagut dues actituds diferents. Una actitud més conservadora que intenta fer prevaldre la pronunciació disil·làbica pròpia d'una banda de l'etimologia i de l'altra de la pronunciació patrimonial més antiga, i una altra actitud més condescendent amb els hàbits fonètics innovadors que tracten aquestes combinacions com a monosil·làbiques.
Els que adopten la primera actitud solen considerar que aquestes tendències de la pronunciació atempten contra la integritat de la llengua, contra la seva essència més genuïna, mentre que els que adopten la segona no veuen en aquest fenomen més que un símptoma de l'evolució de la llengua. Aquests dos punts de vista es manifestaren l'any 1906, ja en el primer Congrés Internacional de la Llengua Catalana. Jaume Nonell hi és el representant de la primera tendència en el seu treball Necessitat de redimir la prosòdia catalana de la influència castellana. El punt de vista contrari hi és present en un treball del fonetista Josep Arteaga Pereira, Ullada General a la Fonètica Catalana. Ullada General a la Fonètica Catalana, el seu caràcter propi dins la família novollatina, el qual al·ludeix de passada a aquesta qüestió. I, sobretot, en la ponència de Pompeu Fabra, que s'estén justament en un dels seus arguments principals, el fet que escrivint amb accent mots com pronuncia, estudia, canvia, s'evitaria el castellanisme de pronunciar, pronuncia, estudia i canvia. De fet, foren els criteris basats en consideracions com aquestes els que triomfaren inicialment a l'hora d'establir la normativa ortogràfica del català en aquest punt. I així, com acabem de recordar, les normes aprovades per l'Institut d'Estudis Catalans i publicades el 1913 preveuen, justament, exceptuar mots com estudia, canvia, actualment escrit sense accent, i, en canvi, no accentuar-ne d'altres com pàtria, ingènua, escrits actualment amb accent. No trigaren gaire, però, a sorgir les reaccions airades contra aquesta normativa per part dels qui no veieren recollits les seves opinions o els seus punts de vista en aquestes normes. Un dels casos més espectaculars fou justament el de Jaume Nonell, de qui ja he esmentat el punt de vista, el qual publicà un llarg article en castellà al diari de Manresa, el Pla de Bages, on feu una dura crítica de diversos aspectes de les normes ortogràfiques, després de manifestar per escrit que des de la publicació de les normes de l'Institut, per no declarar-se'n un partidari, ni partidari ni adversari, havia decidit abstenir-se d'escriure en català. Aquí podríem fer comentaris sobre la moral jesuítica i etc. que em podeu imaginar, no? Era jesuïta. Doncs bé, un dels aspectes que és objecte del comentari advers de Nonell és precisament el criteri adoptat per a l'accentuació en el cas de mots com els que hem fet objecte de la nostra atenció. Llegeixo només dues línies d'aquest llarg text que podríem enduir. Los redactores de tales reglas incurrieron en un error gravísimo. Suponen que en catalán las vocales débiles I y U forman diptongo con las fuertes A, E, O, que inmediatamente les siguen, como sucede en castellano, lo cual es falsísimo. Ja veieu l'estil, no? L'aspre condemna de Nonell plantejada en forma d'oposició frontal feu el seu efecte, fins al punt que la part de les normes ortogràfiques que es refereix a aquest aspecte fou modificada radicalment en el sentit defensat pel gramàtic manresà. Així, en l'exposició de l'ortografia catalana segons el sistema de l'Institut que apareix al davant del diccionari ortogràfic, s'estableix que s'accentuaran els mots com memòria, i no s'accentuaran els mots com estudia, contràriament a allò que estableixen les normes de l'any 1913. D'altra banda, en el pròleg del mateix diccionari, Pompeu Fabra dedica un paràgraf a explicar el canvi de criteri en aquest punt, un llarg paràgraf, que seria molt interessant poder llegir aquí íntegrament. Respecte de les normes aprovades 4 anys abans. I deixa constància escrita
de la importància que tingué l'opinió de Nonell en la decisió d'adoptar un criteri oposat a aquell que havia aprovat anteriorment, que havia estat aprovat anteriorment. Fou probablement una ingenuïtat per part nostra de pensar que Fabra es fora probablement una ingenuïtat per part nostra de pensar que Fabra es convencé que era objectivament millor aquest segon criteri a partir de les declaracions gairebé amenaçadores de Nonell al diari de Manresa. D'una banda, aquest criteri no era nou, sinó que era un dels que havien estat practicats, per exemple, per l'Acadèmia de Bones Lletres. D'altra banda, com ja hem tingut ocasió de comentar, el mateix Nonell havia tingut ocasió de defensar de manera aferrissada la necessitat de mantenir la pronunciació de caràcter disil·làbic de les combinacions i ius seguides de vocal, que té relació amb l'accentuació. Fabra coneixia perfectament aquesta problemàtica i, com hem recordat fa un moment, més aviat s'arrenglarava amb aquells que davant una tendència de la llengua al tractament monosil·làbic de les combinacions que ens ocupen adoptaren una actitud receptiva que contrasta amb el rebuig sistemàtic d'aquesta tendència practicat per altres gramàtics. Podríem acceptar la idea que Fabra consentia a adoptar en nom de l'Institut la solució que ell no compartia a fi d'evitar un trencament amb els seus adversaris, que podia haver compromès l'acceptació generalitzada de les normes. Potser per això fa aquesta declaració, que apareix fins i tot com exagerada, a favor dels criteris defensats per Nonell. Podem pensar que aquest esment explícit de Nonell, en certa manera sorprenent en un text com aquest, tan emblemàtic com el pròleg del diccionari ortogràfic, és fruit de la fina ironia que caracteritzava Fabra? En qualsevol cas, no deixa d'estranyar aquesta acceptació de les propostes de Nonell i, sobretot, la justificació que en fa Fabra en el pròleg del diccionari ortogràfic, citant-lo de manera expressa pel seu nom, especialment si tenim en compte l'opinió que Fabra tenia del gramàtic manresà, que queda reflectida en el treball de Fabra, les tres preteses lleis d'escurçament, de distinció i d'eufonia, publicat al Poble Català l'any 1905, on desmunta totalment les tesis de Nonell, acompanyat de Grandia, sobre l'evolució dels mots llatins fins al català. I, si tenim en compte més, que Nonell, a part del seu pensament ultraconservador, a l'altre extrem ideològic, per tant, de Fabra, era un gramàtic molt mediocre. Vegem a tall d'exemple com el qualifica Joan Solà. Jaume Nonell, diu Solà, estudia la llengua, sobretot l'antiga, amb una gran tenacitat per poder fer llum als problemes del moment, però partia d'uns principis científics del tot equivocats i folls, i la seva obra no tingué apenes cap conseqüència. Bueno, almenys una conseqüència va tenir. Fabra, però, no pot estar-se de deixar aflorar el seu veritable pensament en un passatge de la gramàtica oficial, publicada l'any següent en el diccionari ortogràfic. A l'hora d'exposar les regles de l'accentuació gràfica, ho fa d'acord amb els nous criteris, donant com a esdrúixols els mots pèrdua, sèrie, etc. Però poc més endavant, en un apartat que titula Observacions sobre la pronunciació de les vocals, podem llegir el que segueix. En molts casos, però, és corrent de pronunciar les dues vocals dins una mateixa síl·laba, formant un diftong creixent. S'esdevé això principalment en la combinació IO, en les combinacions posttòniques IA, IA, IE, gràcia, gràcies, i en les combinacions pretòniques societat. La pronunciació monosil·làbica de les dues vocals, bueno, etc. No? I encara veiem més clar això en la conversa filològica que es publicà el 10 de desembre de 1920, cap de molt poc, en què Fabra desvincula claríssimament el fet d'accentuar mots com història i gràcia del fet si són o no esdrúixols, cosa que li permet de continuar mantenint la seva posició a propòsit de la pronunciació monosil·làbica o disil·làbica de les combinacions de vocals que apareixen en aquests mots, sense entrar en contradicció
amb la defensa del criteri sobre l'accentuació gràfica que finalment prevalgué. No llegeixo el text de la conversa, però valdria la pena poder-lo llegir. Hem de creure, doncs, que les afirmacions de Fabra en el pròleg del diccionari ortogràfic són més el fruit d'una actitud de concessió que no pas el resultat del convenciment. La interpretació que feren d'aquestes circumstàncies els que havien estat partidaris de la solució que finalment s'imposà i a la vegada d'atacar Fabra fou, sens dubte, molt diferent. Només en donaré una mostra en la reacció d'Antoni Maria Alcover, que aprofità justament una nota necrològica dedicada a Jaume Nonell per desqualificar Fabra, presentant-lo com a ignorant de les característiques fonamentals de la llengua catalana, que ja és, sense estalviar-se més consideracions de caràcter ideològic. Llegeixo només tres línies. L'observació que dita acadèmia, s'ha d'entendre de bones lletres, l'observació que dita acadèmia havia fet l'any 1884, el pare Nonell, dins la seva anàlisi fonològic ortogràfic l'any 1896, el confirmà i el clavetejà admirablement, fent-se fort damunt la tradició llatina. Però en Fabra no se n'enterà fins l'any 1917, tot per no fer gens de cas del pare Nonell, com a bon esquerrà, com sum pontífic de la llengua catalana que ha volgut ser sempre. Perquè veieu l'ambient d'aquell moment. No? I acabo de seguida. En la gramàtica anomenada pòstuma, tant en la versió abreujada publicada a París l'any 1946, encara en vida de Fabra, com en la versió completa publicada, aquesta sí, pòstumament, l'any 1956, que bé podem considerar com el seu testament intel·lectual, Pompeu Fabra exposa amb una gran delicadesa aquesta qüestió de l'accentuació gràfica dels mots acabats en i o u seguides de vocal latina. Reprodueix el sistema d'accentuació acceptat finalment en el diccionari ortogràfic, només faltaria, oi? Però manté les seves conviccions sobre el caràcter esdrúixol o pla dels mots en qüestió. En efecte, en la tercera regla d'accentuació que diu s'accentuen tots els mots esdrúixols, a diferència de la gramàtica de 1918 i del mateix diccionari ortogràfic, Fabra no posa com a exemple cap dels mots en qüestió. A continuació, però, trobem el següent aclariment. En aplicar aquestes regles, cal tenir en compte que si darrere de la síl·laba forta figura una i o una u, seguides d'una vocal i precedides d'una consonant, com en història contínua, aquesta i i aquesta u cal que siguin comptades com no formant síl·laba amb la vocal següent. Llevat, però, de quan la U va seguida de G o Q com llengua i Pasqua. Així, mots com història i contínua es consideren com esdrúixols qualsevol que sigui la pronunciació com els doni habitualment. I, per tant, cal accentuar-los. I aleshores dona una llarga rastellera de mots, història, dèria, sèrie, ciència, ciència, etc. No sé com cada un dels que ho escolten doncs, interpreta això, però bé, jo ho considero com una mostra de l'actitud de Fabra, de la seva intel·ligència, del seu compromís entre el que una vegada vaig fer en una altra conferència que vaig fer, que vaig parlar d'aquestes mateixes coses, entre la convicció i la disciplina. Com veiem, Fabra tracta aquest tema en la seva darrera gramàtica sense afirmacions gratuïtes,
sense renunciar a les seves conviccions més íntimes, sense indisciplina i amb l'elegància pròpia d'un home intel·ligent. Les circumstàncies adverses dels darrers anys de la seva vida no li feren perdre la serenitat. Doncs bé, resumint, podríem dir que la trajectòria de Fabra en el terreny de la unificació de la llengua i de l'establiment de la normativa és plena de contrastos de caire viu, de la glòria a la invectiva, de l'entusiasme a la desil·lusió. És llestimós haver de constatar que de bé és sota el signe de la desil·lusió, que Fabra consumia els darrers dies de la seva vida a l'exili, amb afliccions familiars, amb penúria econòmica i allunyat de la dinàmica cultural catalana. Són pocs els testimonis fefaents que tenim sobre aquest període, però en el fons penso que podia estar satisfet, no sé si amb un regust amarg, d'haver aconseguit, vencent dificultats de tot tipus, aquell objectiu fonamental del redreçament de la llengua, havent contribuït de manera destacada a dotar-la d'una ortografia acceptada finalment per tothom, d'una gramàtica i d'un diccionari. Més que contribuir-hi d'una manera destacada, en realitat en fou el protagonista indiscutible. No fou només un membre de la secció filològica de l'Institut Catalans, de l'Institut d'Estudis Catalans. No fou només un home de l'Institut, fou l'home de l'Institut. Gràcies. Moltes gràcies, Joaquim, per aquesta magnífica exposició sobre aquest equilibri entre convicció i disciplina del gran mestre. Ara donem la paraula, ja per acabar aquesta sessió, a Mila Segarra. Canvio de lloc, perquè no, la llum no em deixa llegir bé allà, aquell racó. Ja. A Mila Segarra, de la qual podem dir moltes coses, però, esclar, es tracta de sintetitzar un aspecte fonamental, jo diria que és la gran estudiosa de l'ortografia des del punt de vista històric, etc., entre altres coses que ella ha estudiat. Jo recordo, i vull citar aquí, la biografia de mestre Fabra, que a mi em va entusiasmar i que a vegades rellegeixo. Mila, tens la paraula. Gràcies. Gràcies a tots. Espero que no fer-me pesada en aquest final del dia d'avui. Fabra, s'ha dit moltes coses de Fabra aquests dies de l'any Fabra. S'ha dit moltes coses del seu caràcter. S'ha dit que no era, i de les seves aficions, dels seus gustos, s'ha dit que no va ser un polític professional. Ahir mateix ens ho confirmaven Jordi Casasses i Jaume Guillamet, que ens van parlar dels seus dos intents de participar activament en política i del seu fracàs. Però sí que va ser un home, un homo politicus. I ens ho ha intentat explicar també en Toni Ferrando, però no ha tingut gaire temps, però ja es veia per on anava la cosa. No sols per les activitats dutes a terme, pel seu activisme cívic i cultural, que a més durant la República es va convertir en un activisme polític també contra la llei de bilingüisme, contra els aspectes de l'Estatut que limitaven la unitat dels Països Catalans, sinó per l'habilitat en què va fer triomfar la seva obra de codificació i com va saber influir, modernitzar en el sentit de la sociologia moderna en els catalans del seu temps i de les generacions futures. Si una cosa jo crec que ens ha de quedar d'aquest any Fabra és que realment la seva obra ens ha arribat fins als nostres dies i encara se n'està parlant. I és el canemàs de l'obra que estem fent a l'Institut. Jo m'he dedicat a estudiar Fabra des de l'any 1985 i concretament, com ha dit Joan Beny,
les qüestions ortogràfiques han estat les que més m'han interessat, tot i que altres aspectes també m'han interessat, i precisament com va anar l'obra ortogràfica em va fer veure ja d'entrada la manera d'actuar de Fabra, sense fer forrolla, de manera discreta, sense exhibicionisme, però aconseguint en l'essencial el que pretenia, sense perdre mai les formes. Era un gran estratega. I ho vull fer veure amb tres aspectes. Els fets, tota una sèrie de fets que tenen a veure amb la seva actuació com a membre de la secció filològica i després com a president d'aquesta secció, que els he agrupat en tres temes. D'una banda, els fets referits a l'obra de fixació de la llengua, normes ortogràfiques, diccionari ortogràfic i gramàtica catalana. En segon lloc, els fets tendents a mantenir la unitat de la llengua i, per tant, la relació de Fabra amb Alcover, d'aquesta no en parlaré perquè ja n'ha parlat en Miralles, però sí amb en Moll, en un aspecte molt concret, que és el diccionari català-valencià-balear. I en el tercer, l'actuació de Fabra per mantenir la unitat del territori i per tant, la seva relació amb els occitanistes Lluís Alibert i Josep Carbonell. La primera actuació de Fabra en l'obra de redreçament de la llengua va ser dotar aquesta llengua d'un codi ortogràfic modern, operatiu i únic. I això es va aconseguir en part amb les normes ortogràfiques de l'any 1913, que com sabeu, i he insistit jo en diverses ocasions i he insistit altra gent, no són obra totalment de Fabra. Fabra va fer l'esbós inicial, és a dir, el primer qüestionari que està publicat en les obres completes, el volum 4, i aquest qüestionari li va ser retocat diverses vegades per la ponència de normes ortogràfiques i gramaticals, i aquí potser explicaré què era aquesta ponència de normes ortogràfiques i gramaticals perquè la gent que no ho ha llegit ni Miracle, ni a mi, ni altres aspectes, potser, o que ho ha llegit però ho ha passat per alt, doncs que sàpiga clarament què era. Aquesta ponència de normes ortogràfiques i gramaticals estaven als estatuts d'aquesta casa i era que cada vegada que s'hagués de prendre una decisió sobre el codi gramatical, les decisions no les podia prendre la secció filològica sola. S'havien de prendre, les havia de prendre aquesta la ponència feia els treballs i els presentava al ple de l'institut i era el ple el que decidia. És a dir, a diferència d'ara, no passa primer per filològica i després va a l'institut, sinó que era una ponència la que prenia les decisions primeres i després això ho portava al ple de l'institut. Aquesta ponència va funcionar a partir de l'estiu de 1911, és a dir, poc temps després de formar-se o de fer-se la secció filològica. Aquesta ponència estava formada pels 5 membres de la filològica, més un membre per les altres dues seccions que hi havia en aquest moment, la de Ciències i la Històrico-Arqueològica, o Literària, que es deia l'Institut de Ciències i l'Institut Literari, i el president de l'Institut i el secretari general. És a dir, aquestes eren les persones que havien de decidir sobre les normes. Bé, tal com ha anat, jo he explicat en diverses ocasions i ara no entraré, com va anar el funcionament d'aquesta ponència, evidentment va donar lloc a una cosa que Josep Carner va descriure com un bunyol i Manuel de Montoliu, un dels becaris de mossèn Alcover, que va retornar de la Diputació, més ben dit, que va retornar a l'Institut, va definir de les crim de lesa filologia. Fabra va evitar aquest bunyol. I això explica per què, si les normes van ser aprovades, i insisteixo en que les normes van ser aprovades a l'abril de 1912, ara explico perquè insisteixo, perquè no se sap, o sigui,
les actes de l'Institut no es recullen enlloc quan es van aprovar les normes. Però sí que jo vaig trobar un text de, ja fa uns anys, el 1997, fet per Josep Carner, en el qual, que era el secretari de la Filològica, en el qual s'indica que el dia 12 i 13 d'abril de 2012 van ser aprovades les normes ortogràfiques. Bé, aleshores, després de l'aprovació d'aquestes normes, es va trigar fins al gener, fins al 24 de gener de 1913. Des del 1912 fins al 1913, pràcticament un any, no arriba un any, però gairebé. Bé, doncs, què va passar aquí, al mig? Bé, primer que no se'n van sortir la ponència, un cop aprovades les normes, no hi havia manera, eren enviades a Fabra a Bilbao, Fabra les retornava corregides, eren enviades a Mallorca mossèn Alcover afegia a sota dels comentaris de Fabra els seus, no hi havia manera de posar-se d'acord. Fins que Fabra va arribar el juliol de 1912 a Barcelona, va tornar, i aleshores va intentar posar fre a la ponència de normes ortogràfiques i gramaticals, és a dir, primer, aplicant la política del silenci, és a dir, va aconseguir de l'Institut que es considerés que la ponència no havia de prendre, no havia de fer les actes. Fins a aquell moment tenim les actes de la ponència que ens permeten d'anar coneixent què va passant. A partir d'aquell moment no hi ha actes de la ponència perquè es diu que les actes les ha de portar la secció filològica. És a dir, no Pere Coromines, que era el secretari de la ponència, sinó Josep Carner, que no sé si sabeu, Josep Carner, les seves actes eren telegràfiques. És a dir, no t'assabentes de res del que diu normalment les actes. Quan canvia el secretari i passa a ser Josep Maria de Sagarra, per exemple, tornes a saber què passa a la secció filològica, però a l'època Carner has de llegir entre línies, les poques línies, perquè no hi ha manera de saber què passa. Crec que això no era una cosa accidental, era una cosa evidentment volguda. No volien que se sabés què passava, perquè si haguessin sortit les normes tal com es van aprovar, ara escriuríem pluges amb J, mengi amb J, esperança amb S, força amb S, experiència en la primera, no experiència sinó experiència amb una S, del, l'article contracte amb un apòstrof després de la E, demà el veuré amb un apòstrof després de demà, i no li vull dir en comptes de no li ho vull dir. Bé, entre d'altres coses. Però això era només una petita mostra, i també escriuríem el grup consonàntic en comptes del nexe consonàntic, que és el que va proposar Fabra, en comptes de mossèn Alcover, que proposava Boldró, que era millor que grupo, evidentment, però tampoc era la paraula per un llenguatge formal massa ideal, per un llenguatge més col·loquial, sí. Bé, també castellanismes amunts, el cans, per exemple, etc. Això va aconseguir canviar-ho, Fabra, però va fer una altra cosa, que jo abans de veure un document que vaig tenir la sort de conèixer gràcies a Jordi Mir, que ho sap tot, de Fabra i tots els documents i alguns i per haver, doncs aguts i per haver, doncs vaig saber uns dies abans de tenir redactat el meu escrit per les obres completes de Pompeu Fabra el 2007, amb ell em diu, ah, he trobat una edició de les normes ortogràfiques que no sé ben bé què és. Dic una altra. Jo ja em portava, bueno, des del 1985 veient versions diferents de les normes ortogràfiques, intentant col·locar-les cronològicament i interpretar-les. Aleshores em passa una edició oficial, és a dir, en una revista de la secció de Ciències surten publicades el 31 de desembre del 2012, és a dir, poc abans de ser públic, el 30, el 31.
31. Sí, un mes abans, no arriba ni un mes abans, publiquen unes normes ortogràfiques que no són el mateix text de les normes ortogràfiques que es publiquen el 24, amb un pròleg escrit diferent, amb unes anotacions diferents. Què va passar aquí? Clar, m'ho vaig mirar i ja vaig veure. Dic, és que Fabra va estar fins l'últim moment, fins l'edició de les normes de la van fer a l'Avenç, i ell devia estar allà a la impremta de l'Avenç corregint els originals fins a l'últim moment. I què va corregir? Doncs el pròleg. El pròleg, que és una cosa que si no t'hi fixes gaire, en Mir perquè ja ho va notant tot, i jo perquè també ja tenia aquesta dèria, doncs vam veure que havia escrit utilitzar, realitzar, especialitzar i autoritzar i altres acabats en isar, els havia canviat en especialitzar, utilitzar, realitzar i autoritzar en el pròleg. En contra, no hi havia cap norma que digués que s'havia d'escriure amb TZ. Això ja ho havia vist jo. Fabra, en el primer document que va presentar, va presentar aquesta solució l'estiu de 1911 i va ser aprovat per majoria, però després va desaparèixer. La ponència, algú de la ponència ortogràfica també va funcionar de manera poc elegant i il·legal i va fer de desaparèixer acords presos. I aleshores Fabra què va fer? Com en el text aprovat a l'abril no sortia, doncs va introduir això per deixar obert el camí cap a la modificació de les normes. Bé, no m'estenc més en aquesta qüestió. Aleshores, arriba i s'aproven i un any i una mica més després Fabra presenta un text davant de la secció filològica, no davant de la ponència de normes ortogràfiques, per modificar les normes. Un text que es diu modificació de les normes ortogràfiques. És claríssim. No és que volgués fer un diccionari ortogràfic. El diccionari ortogràfic havia de ser el següent pas, però hi havia una modificació prèvia. Modificació que no va ser aprovada. Quan portaven tres sessions discutint sobre la modificació, algú se'n va assabentar i van demanar la convocatòria de la ponència de normes ortogràfiques. Es va reunir la ponència de normes ortogràfiques i, evidentment, la modificació de les normes ortogràfiques no li van aprovar. Què va passar? Doncs Fabra va dir, fem un diccionari i colem la reforma de les normes ortogràfiques amb el diccionari. I aleshores es posa a fer el diccionari. Aquest diccionari va trigar força perquè des de començaments de 1915 fins a l'aprovació a finals de 1917, doncs van passar gairebé més de 2 anys. Sí. Aleshores, clar, també es va anar fent el diccionari, quan el diccionari ja, Fabra estava redactant el pròleg del diccionari, una altra vegada la ponència de normes ortogràfiques que s'ha de reunir per aprovar aquest diccionari. Aleshores, Fabra, més ja estava fent la gramàtica també, va aprofitar perquè aprovessin totes dues obres. Evidentment, cap de les dues va ser aprovada. Aleshores, Fabra va demanar que sobre les decisions gramaticals i ortogràfiques només fos la filològica la que tingués vot i no veu, al revés, que tingués veu i vot i que en canvi la ponència només fos, tingués veu però no vot, que digués la seva opinió però que no, això no va ser aprovat i aleshores es van empescar un cop mort Prat de la Riba amb Puig i Cadafalch, es van empescar això de les obres de referència, que va ser una de les excuses que li van donar a mossèn Alcover quan mossèn Alcover va dir que s'havia aprovat un diccionari ortogràfic i una gramàtica en contra de les normes de l'Institut i sense l'aprovació de la ponència de normes ortogràfiques i gramaticals, i tenia tota la raó. Aleshores, Puig i Cadafalch li va escriure, i consta en acta de l'Institut, que no són obres normatives, prescriptives, diu, són obres referencials. I per això porten el nom de Pompeu Fabra.
O sigui, no són obres que les assumides l'Institut. Evidentment, això és així, però pel gran públic aquestes obres des del primer dia van ser oficials. Més tenint en compte que un diccionari com l'ortogràfic va ser rebut per la societat catalana com un best-seller, perquè esperaven no únicament una nova ortografia, sinó l'aplicació de l'ortografia, perquè tenien grans dificultats. I això, per què s'assistia als cursos que els membres de la filològica feien per explicar les normes ortogràfiques, no sols els que feia mossèn Alcover, i la divulgació i les explicacions que feia damunt del butlletí, sinó les que feia el propi Fabra i alguns membres de les oficines lexicogràfiques, a les impremtes, a les editorials, etc., per saber com s'havia d'escriure. Per tant, el diccionari ortogràfic va ser rebut com oficial, així mateix la gramàtica. Bé, la segona qüestió, deixem la qüestió gramatical. La segona qüestió és la del diccionari moll. La qüestió del diccionari moll és senzilla. Fabra no va veure mai a bons ulls un diccionari que es digués diccionari català-valencià-balear. I no va veure amb bons ulls un diccionari que estigués redactat amb una ortografia dissident. Moll es va venir a canviar l'ortografia del diccionari perquè, segons diu ell, ja tenia aquesta intenció i ja li havia comunicat a mossèn Alcover en vida. Un cop es va morir mossèn Alcover, com sabeu, Moll es va trobar amb uns problemes econòmics terribles per tirar endavant, baixa de subscriptors, augment de despeses, un augment del preu del paper, etc. I no podia, de cap manera, estic parlant de l'any 32, no podia de cap manera fer front al que se li venia al damunt. Aleshores, Joan Mascaró, de la Universitat de Barcelona, li va demanar, li va dir que demanés un ajut a la Universitat de Barcelona, però que potser seria millor primer demanar un ajut a la Generalitat. Aleshores, Fabra va fer tot el possible perquè no demanés l'ajut a la Generalitat. I es va entrevistar. Hi ha una primera entrevista amb Moll, de l'any 32, en la qual li diu que l'Institut acollirà el diccionari, mirarà a veure si pot solucionar la qüestió de les despeses, però que ell s'hauria de venir a canviar el títol i no únicament això, sinó a fer-lo, a canviar l'orientació del diccionari, és a dir, a començar-lo de vell nou, que fos un diccionari de referència històric i no un diccionari operatiu. Això és molt fort. És a dir, volia un diccionari tipus el diccionari que s'estava fent o que havien estat fent ell i Montoliu del diccionari Aguiló. Un diccionari que es digués diccionari Alcover, que fes referència al seu promotor i que fos vist com una obra històrica, no pas com una obra d'ús normatiu o d'ús operatiu, d'ús de la llengua. Evident Moll no va passar per aquí, però va tornar a insistir. Va fer finalment una demanda a la Generalitat, una petició a la Generalitat, però sense tenir en compte que Fabra estava al Consell de Cultura i evidentment Fabra també va impedir que la Generalitat, tampoc tenien molts cabals per poder-se'n fer càrrec d'això, però va impedir que es fes aquesta qüestió. Van intervenir dos treballadors de les oficines lexicogràfiques, Ramon Aramon i Joan Coromines. Ramon Aramon d'una manera molt educada i donant-li tot el suport, fins i tot li va donar, va firmar la instància d'intel·lectuals europeus que van demanar l'ajut a la Generalitat l'any 33, però Coromines s'hi va negar rotundament, va dir que ell abonava les idees de Fabra i que aquest diccionari era intolerable amb un to prepotent, que el diccionari no havia de sortir amb el nom Diccionari Català-Valencià-Balear,
perquè doncs, no era un diccionari de tres llengües i per tant era un nom totalment inadequat i que a part l'únic diccionari referencial havia de ser el que havia acabat de sortir l'any 32 de Pompeu Fabra. Bé, Moll va tornar a insistir després dels fets d'octubre, l'any 35, i quan a part li havien donat el premi, no, ja li havien donat el premi de filologia, li havien donat el 33, va ser la segona vegada que va insistir. L'any 35 va tornar a insistir quan el van fer membre corresponent de l'Institut i Fabra no va donar el braç a torça. En aquesta ocasió li va fer el paper no a Coromines, sinó a Nicolau Dolver. El dolent de la pel·lícula en les memòries de Moll no és mai Fabra, és Coromines, és Nicolau Dolver, els que s'hi oposaven a les que l'Institut assumís. Fabra donava sempre l'excusa, no hi havia diners, que també era cert, no hi havia diners a la Generalitat, no hi havia diners a la Universitat, no hi havia diners a l'Institut. En aquest sentit diré que també el senyor Puig i Cadafalch a la postguerra va continuar oposant-se que hi hagués exemplars del diccionari Alcover Moll en aquesta seu, tot i que Moll es regalava. Fins que va morir Puig i Cadafalch no va entrar al diccionari Alcover Moll a l'Institut. Bé, la tercera cosa de la qual volia parlar, no sé si tinc temps, si no ho deixo, és aquesta qüestió del territori. Què em queda? Temps. Temps no en tinc, ja. Bé, només un, dic... Un minut. Un minut. Dic que la qüestió aquesta té a veure amb un article que es va publicar, que deveu conèixer, l'any 34, el 6 de maig del 34, que es diu Desviacions en els conceptes de llengua i pàtria, que és un article col·lectiu signat per diverses personalitats, entre les quals hi ha quatre membres d'aquesta casa. Un és Fabra, que és el primer signant, Ramon Aramon, Joan Coromines i el secretari Alós Moner. Sempre s'ha dit que era una cosa col·lectiva. Jo no acabo de creure. Jo crec que Fabra va encarregar, perquè Fabra no en va fer cap correcció al text que li van presentar per signar. És una cosa, coneixent la Fabra, és molt estrany que no corregís res. O sigui, la redacció la va deixar tal qual. O sigui, estic convençuda que si no el va redactar ell, el va inspirar totalment. Per tant, que es va... I va respondre a una qüestió, que era que en aquell moment hi havia una oficina de relacions meridionals a la Generalitat que portava el sitgetà Josep Carbonell i Gené, que era partidari, juntament amb l'occitanista Lois Alibert, de la gran pàtria occitana. Fabra, això de la gran pàtria occitana, li feia... oi, no podia suportar-ho. Per què no podia suportar això de la pàtria occitana? Perquè dins de la pàtria occitana tenia molta simpatia pels occitanistes, però que no barregessin la llengua catalana, perquè la llengua catalana no sols quedava amagada dins d'aquesta gran pàtria occitana, sinó que a part quedava fragmentada en dialectes. I això era intolerable, és a dir, que ja no hi havia una llengua catalana, sinó una llengua catalana, una llengua valenciana, o una varietat catalana, una varietat... i potser, com deia Fabra, una lleidatana, i aquí sí que parlava de Lleida, una tortosina, etc etc. Per tant, això no ho podia consentir. Va sortir aquest text, que és un text duríssim, però a part, que va ofendre moltíssim Lois Alibert, que era bon amic de Pompeu Fabra, però Pompeu Fabra va córrer a escriure-li una carta. Això era molt propi d'ell. És a dir, feia la cosa, però després li demanava disculpes a Moll per no poder assumir les despeses del diccionari. Feia aquest text i després li demanava disculpes perquè no
no havia sortit bé la qüestió aquesta del panoccitanisme i li sabia molt de greu i es posava el seu cervell per tot el que necessités per fer propaganda i difusió de les idees occitanes. Alcalde Vall, el que us acabo d'oferir és una visió molt personal però basada en textos, en cartes, en les actes de la secció filològica, etc., de Fabra i del seu paper d'alguns dels seus aspectes dins de l'Institut, perquè té molts altres dels quals evidentment no podia parlar perquè no tenia temps. Moltes gràcies, Mila Segarra, per aquesta exposició tan ben documentada. Sembla que la cosa no acaba aquí, perquè aquí posa col·loqui, col·loqui. Per tant, hi ha la possibilitat, si algú està inquiet i vol fer alguna pregunta sobre les intervencions de la ponència anterior i d'aquesta, dels membres... Em deixeu dir una cosa, en Ramon, si està, que ha dit allò, ho dic per treure'ls aquesta taca negra que els has fet caure els pobres mecenes lleidatans de l'homenatge a Fabra. Jo crec que no se'ls van quedar els diners, perquè a Fabra li van arribar molts diners o forces diners en aquest homenatge en llarg d'un període, com deia el Jordi Mir, una mica extens. Però sé, perquè ho diu Miracle, que va comprar unes accions amb aquests diners de l'homenatge i amb aquestes accions es va plantejar comprar-se la casa on havia nascut. Per tant, no crec que els lleidatans fos... Si els altres van arribar, devien arribar els diners lleidatans, perquè era una aportació patriòtica a una persona que tothom feia de grat, encara que fos de 0,50 pessetes, però tothom hi va posar diners. Molt bé, gràcies. Ja tenim un aclariment. Algun altre aclariment? Bé, doncs s'aixeca la sessió. Fins demà. Molt bé. Moltes gràcies a tothom.